Bé, bones tardes. Gràcies a tots els que heu tingut la paciència, gosadia i la preparació tècnica per poder estar connectats a aquest acte de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, aquesta videoconferència que és la primera que la societat promou en aquests moments en què és difícil poder-se comunicar a través d'altres mitjans. Si us he de dir la veritat, jo no em parava a la meva edat haver de recórrer a un sistema que no fos el personal, el cara a cara, que per poder-nos comunicar. Tot en tot, hem d'estar oberts als progressos i a les opcions que ens ofereix la ciència avui dia per poder fer aquest acte avui. A mi em correspon, en primer lloc, agrair molt sincerament als tècnics de l'Institut d'Estudis Catalans que han fet possible aquesta connexió i jo, personalment, permeteu-me el nepotisme perquè no va acompanyat de cap prebenda material que doni les gràcies a la meva filla Flor per ajudar-me a connectar-me i a donar-me veu i imatge. L'acte d'avui té com a objectiu abocar, fer una panoràmica transversal, d'alguna manera, del que han estat els Jocs Florals, sobretot en els darrers temps. Com sabeu, com saben tots vostès, els Jocs Florals tenen una llarga tradició a Catalunya. Recordem que al segle XIV, als anys 20 del 1300, doncs es van celebrar ja uns primers Jocs Florals a Barcelona. La història dels Jocs Florals, al llarg d'aquests 300 o 400 anys, especialment a partir de la seva instal·lació a mitjans del segle XIX, són, d'alguna manera, un exponent, un símbol transversal del que ha estat la història de Catalunya, perquè hi ha hagut Jocs Florals, situacions històriques molt diverses, i els Jocs Florals han resistit aquí o a l'exili, suposo que en Josep Maria Murià ens en parlarà, han resistit tots els embats de la vida política, de la restauració monàrquica, dels anys de la dictadura, de l'època republicana, del franquisme, l'exili, i per tant els Jocs Florals constitueixen d'una manera aquest símbol identitari que ha imaginat, que ha creat la història del nostre país. Bé, per desenvolupar aquesta jornada d'avui, he d'agrair en primer lloc al doctor Josep Maria Figueres, que és qui va tenir la iniciativa de realitzar aquesta videoconferència i de coordinar l'acte a partir de tot seguit. I també he d'agrair, naturalment, que perquè això sempre afegeix dificultats al que és la participació normal en un simpòsium, en una jornada, doncs el doctor Josep Pich, el doctor Josep Maria Roig Rosic, el doctor Josep Maria Murià i el doctor Isidre Olera, perquè s'han avingut a participar a través d'aquest sistema
us he de dir, una mica estrafolari a participar en aquest acte. Els dono les gràcies i, sense més dilació, donaria la paraula al doctor Josep Maria Figueres perquè en aquest moment coordinés i presentés els diversos intervinents en aquest acte, en els quals reitero la gratitud de la Societat Catalana d'Estudis Històrics i també, d'alguna manera, de l'Institut d'Estudis Catalans, els tècnics de la quarta institució han permès que avui estiguem aquí. Josep Maria, endavant, tens la paraula. Moltes gràcies, president. Tot va començar en una reunió de junta en la qual en Lluís Duran va fer una relació d'aniversaris que consideréssim. I la Junta, davant d'aquell aniversari de l'avinguda del Mariscal Jofre, etc., va tenir una resposta unànime. Va pensar que els Jocs Florals convenia que en parléssim i transcendíssim, i més enllà de l'aniversari de l'any 20, parléssim una miqueta del global. I és que, efectivament, com molt bé ha dit el doctor Jaume sobre què és, els Jocs Florals han estat alguna cosa més que un certamen poètic. Han estat una voluntat de reivindicació en aquests segles constants de limitacions, siguem elegants, per no dir persecucions, de limitacions d'una identitat. I, per tant, escriure quatre versos no era només crear bellesa o crear poesia, era manifestar la identitat. I arreu al país, de Figueres a Reus i de Valls a Hostafrancs, s'establien, i al final del XIX hi ha una veritable embranzida, certàmens que van ser satiritzats i el Rossinyol en fa una paròdia, etc., però que responien amb una certitud. I la certitud era una permanència. Per tant, avui ens hem trobat diverses persones que hem estudiat algun aspecte, algun dels molts que es poden fer, i per tant, les meves paraules se sumen a les del doctor sobre què és de gratitud, pels tècnics i personal de la Societat Catalana que ha vetllat per aquesta iniciativa, i també per la projecció, que la valoro molt, per la projecció que tindrà en el futur, ja que s'enregistra, i per tant, més enllà del directe, hi haurà la continuïtat com altres activitats que ha fet la societat. Per tant, en aquest sentit, les primeres paraules són de gratitud perquè ha fet aquest suport. I la segona és pel participant. Presentem avui, i segurament, si no es pot connectar, que sembla que hi ha dificultats, el professor Garoleda correria amb l'ordre i si es pogués connectar després ja ho interrelacionaríem bé. Començarem, segons el programa, amb la primera de les intervencions. La del professor titular de la Universitat Pompeu Fabra, Josep Pich, que ens parlarà una mica d'aquests orígens. Orígens contemporanis de finals del XIX, en el qual hi ha uns moments molt interessants, molt suggestius, i que ens parlarà. Ell és un profund coneixedor del període, ampliat els seus punts d'interès i la seva mirada més enllà del Valentí Almirall, sobre el qual va dedicar la tesi doctoral i ha publicat diversos estudis sobre aquesta interessant figura de finals del XIX, que és el trànsit del catalanisme cultural al polític, i ha ampliat la seva mirada amb altres camps i ha publicat amb altres treballs que ha fet. El professor Josep Pich, per tant, serà qui obre aquesta jornada, qui enceta amb aquesta mirada a finals del XIX. Li donem la benvinguda, li passem la paraula, li agraïm la seva participació i esperem que ens puguem cenyir en els 30 minuts que tenim per poder acabar amb una hora, diguem-ne, prudencial. Moltes gràcies. Doncs espero que em sentiu bé. Moltes gràcies per haver-me convidat a la Societat Catalana d'Estudis Històrics. Moltes gràcies per la seva amable presentació al professor Figueres. I a mi em van dir que havia de parlar dels orígens dels Jocs Florals i el conflictiu certamen de 1888 i això de Jocs Floralescos i Xerons. Com que tinc mitja hora, doncs intentaré anar una mica al gra, una mica de bibliografia, des del llibre de Pere Coromines, Interpretació del 800 català,
el de Rovira i Virgili i els corrents ideològics, i el que utilitzaré, perquè trobo que és un llibre que fins i tot jo en la meva tesi doctoral no el vaig citar tant com es mereixeria, que és el d'Àngel Carmona, potser perquè no és un historiador, sinó que era un escriptor i un dramaturg, que va fer el seu llibre Dues Catalunyes, on desenvolupava la seva idea de jocs florelescos i xerons, també el llibre clàssic d'Enriquer, Coma i Moles, la història de la literatura catalana, la història de la cultura catalana que va coordinar el professor Pere Cabriel, un llibre que vaig publicar sobre el Centre Català, que no sé si és bo o dolent, però em sembla que és l'únic que hi ha sobre la primera associació política catalanista, i no em fareu que parli malament dels llibres que he escrit jo mateix. Sobre el tema que tractem, vaig descobrir que hi ha un llibre molt, molt interessant publicat per l'Institut d'Estudis Catalans, editat per en Josep Maria Domingo, Joc literari i estratègies de representació, 150 anys dels Jocs Florals a Barcelona. El molt conflictiu llibre, però amb molta informació, d'en Joan Lluís Marfany, Nacionalisme espanyol i catalanitat, cap a una revisió de la Renaixença, del que en diré alguna cosa, i el llibre del David Domènech, Les nits d'en Pitarra. En David Domènech és un dels bibliotecaris de la Biblioteca Pública d'Urús. Un breu incís del que estem parlant. Els recordo, aquesta és la bandera espanyola amb l'escut que tenia doncs, fins a la Primera República. Si se'n va al llibre d'Álvarez Junco, que explica això, la simbologia de la Mater Dolorosa, doncs serien els colors de la corona d'Aragó amb l'escut de Castella més la monarquia. El canvi que fa la Primera República és que treuen la corona i ho deixen exactament igual. Jo no sóc especialista en heràldica, però trobo que l'escut és força, força clar. El catedràtic de Dret Constitucional, Xavier Llarbós, ha sintetitzat molt bé el que és la història constitucional espanyola. El llegeixo ell. La història constitucional espanyola comienza rechazando la opción federal y como la inmensa mayoría del derecho público del siglo XIX de España, sostiene que es un modelo inconveniente para España, en muchos casos sin tomarse la molestia de fer una mínima descripció del que és una Constitució federal i optant clarament per una opció centralista, políticament centralista i culturalment uniformitzadora. Des que hi ha Constitucions a Espanya, les del 12, 34, 37, 45, 69, 76, 1931, les lleis fundamentals franquistes, que es pot discutir si eren una Constitució, i la vigent de 1978. Llavors, una mica la història del liberalisme espanyol, que és on naixeran aquests Jocs Florals el 1859, el conflictiu naixement del que s'ha anomenat la Revolució Liberal Espanyola, amb els pronunciaments, la divisió provincial de Javier de Burgos de 1833, i anant al llibre de Carmona, que l'he seguit una mica, ell comença sota el signe dels patriarques, diferenciant una tendència culturalista amb una que ell anomena xeronista. A mi no és un concepte que m'agradi, remarco que això ho utilitza l'Àngel Carmona, perquè si se'n van al diccionari veuran que xeró vol dir bromista de mal gust, i sí que eren bromistes, però això de mal gust és com a mínim discutible. I quan Carmona parla sota el signe dels patriarques, els patriarques serien Aribau i Robrenyo. Aribau seria el culturalista i Robrenyo seria el xeró. Jo preferiria dir l'humanista. Després, ell diferencia sota el signe dels precursors, que serien el gaiter del Llobregat, en Joaquim Rubió i Ors, i l'Abdó Terrades, seguint aquest dualisme de culturalisme i xeronisme. Després parla de la Catalunya dels maleïts, que serien en Francesc de Paula Coelho, en Josep Anselm Clavell, Narcís Multoriol, i la Catalunya dels instal·lats, en terminologia sempre d'Àngel Carmona, que serien en Bofarull i en Víctor Balaguer. Llavors, a l'ombra dels Jocs Florals, parla de poemes i arancels, i aquí situaria a Joan Güell i Ferrer, però també La Flaca, que era una revista republicana federal, que era clarament partidària del proteccionisme. Recordar que també en aquesta
si volen, aquesta dialèctica entre culturalista i humorista, doncs en la premsa l'Opare Arcàngel estaria, de 1841, estaria més en aquesta línia humorista i Lo Verdader Català, revista religiosa de 1843, en la més culturalista. També és el moment en què es crea el Llacsi amb el calendari del pagès de 1856 i seguint el llibre del Pere Anguera sobre els precursors del catalanisme, ell remarcava uns exemples de 1836 quan es presentava el que s'anomenava provincialisme, encara amb una idea diferent de les províncies de Javier de Burgos com un error, el 1845 afirmant que els catalans recorden massa la seva història passada, o el 1855 quan una publicació que es deia Novedades deia que Catalunya era Espanya, el que Irlanda a la Gran Bretanya, però per motius diferents. O un català de Reus, el general Joan Prim i Prats, que el 1851 a les Corts Espanyoles va dir allò «Los catalanes son o no son españoles, sepamos lo que son, date el lenitivo la muerte, pero que cese la agonía». Vinculat a Prim i al progressisme i entre aquesta renaixença en castellà i una política que a la pràctica serà molt centralista, hi ha la tasca de Víctor Balaguer, que entra en contacte amb un valencià, que és Vicent Boix, i amb un aragonès, Jerónimo Borao, i publica un diari molt, molt important, que és La Corona d'Aragón, periòdico dedicat a defender los intereses de Catalunya, Aragón, València i Mallorca. I tot i que Marfany diu que no es pot considerar que sigui un diari foralista ni que té cap vinculació a retornar res, resulta que quan Víctor Balaguer deixa la direcció, la capçalera del diari canvia i passa a dir-se La Corona, periódico liberal independiente. També és quan el mateix Víctor Balaguer comença a escriure en català i passa a anomenar-se Lo Trobador de Montserrat, això és cap a 1864, i tot i que és molt criticable perquè en Balaguer no era un historiador, era un literat i s'inventa mites i és més literària que històrica, té molta rellevància la seva història de Catalunya i Aragó amb 5 volums que acabarà, perquè ho deia el mateix Víctor Balaguer, amb els dos toms sobre les calles de Barcelona que van servir perquè pràcticament l'Eixample tingui els noms que encara té. En aquest context és en el que entraran els Jocs Florals, però també volia comentar aquests números. Precisament jo vaig trobar que eren molt interessants. Són del professor Albert Carreras en el seu discurs d'ingrés a la secció de Filosofia i Ciències Socials defensat el 10 de desembre del 2019, tot i que el professor Albert Carreras és un dels millors especialistes en història econòmica. Què ens explica aquí Albert Carreras? Doncs el que ens explica aquí és que la comparació econòmica, macroeconòmica entre Catalunya i Espanya, el 1700, abans del 1714, Catalunya estava per sobre del reste d'Espanya en un 11%, després de la derrota baixa un 93%, però a finals del segle XVIII ja torna a estar per sobre i molt per sobre del 1724, i en el període on es creen els Jocs Florals es creen el 59 i això és el 57, en el 57 Catalunya està en un 128, és a dir, un 28% per sobre de la resta d'Espanya. En una entrevista que li van fer a Joan Lluís Marfany, doncs el titular era allò de la renaixença no volia fer renéixer res. Això ho diu Marfany, no jo. I és curiós perquè en Marfany té que ser dels pocs que he tingut una polèmica per escrit. És a dir, ell em va dir que si m'atrevia a contestar-lo, jo vaig contestar, podem buscar, hem tingut una polèmica i sempre que algú em digui que si m'atreveixo a contestar-lo, doncs si em sembla que tinc raó el contestaré i ell l'he contestat i de moment encara no m'ha replicat. La polèmica no ve al cas, però en aquest llibre, en el totxo que ha publicat sobre la Renaixença, que diu que no és la Renaixença,
Hi ha una part que estic d'acord amb ell, és a dir, el període que ell estudia per mi no és la Renaixença. És a dir, el període que va de derivar-ho als Jocs Florals, com a molt, és pre-Renaixença. Per mi la Renaixença de veritat comença amb els Jocs Florals del 1859 cap endavant. I el problema és que el totxo que escriu en Marfany està centrat derivau al 1859. I, per tant, per què Nassos diu que la Renaixença, que ell diu que allò no és Renaixença, no volia fer renéixer res? És més, la Renaixença de veritat, que jo considero que comença de 1859 cap endavant, el símbol que agafa és aquest. I aquest no és l'àguila imperial prusiana, sinó que és una au mitològica, que és l'au fènix. I una mica de mitologia. L'au fènix és aquell animal mitològic que cada vegada que és destruït i que queda en les seves cendres, reneix més forta. Home, doncs potser sí que hi havia algú que tenia la idea que la renaixença havia d'implicar que s'havia de reneixer alguna cosa. És veritat que just en el moment que es creen els Jocs Florals és quan la Guerra d'Àfrica, 1859-1860, amb en Joan Prim, amb la bandera espanyola i els voluntaris catalans lluitant a Àfrica. I que és un període en què potser hi hagués hagut una possibilitat que les coses haguessin anat d'una manera diferent, però la qüestió és que no hi van anar. I jo aquí he defensat, jo ho sento, no sóc del defensor dels Jocs Florals, sóc defensor dels altres. Vull dir, potser perquè com en Figueres vaig estudiar l'Almirall i l'Almirall estava molt vinculat a la rebotiga de Pitarra i els mal anomenats xarons i humoristes, doncs sempre he pensat que els Jocs Florals li han donat potser massa rellevància i els humoristes, diguem-ne, que massa poca. Per què? Perquè just en el moment en què s'estaven creant els Jocs Florals el 1859, a una rebotiga de Barcelona, on durant molts anys va haver-hi un restaurant i ara no se sap molt bé què hi construiran, hi havia la rellotgeria de Frederic Soler i a la seva rebotiga s'hi reunia un grup d'homes, concretament una dotzena llarga, molt importants per la cultura catalana, en Josep Maria Arnau, en Tomàs Padró, en Moragues, en Josep Lluís Pellicer, en Damas Calvert, Albert Llanes, en Josep Feliu Codina, en Passarell, en Valentí Almirall, l'Antoni Altadill, l'Aulés, el Roca i Roca o el Conrad Roure. I aquests senyors, els pisos i els tallers, doncs van començar primer a fer teatre amateur, a fer premsa humorística amateur, i de l'amateur van passar a la professional, vull dir, van passar al teatre professional i van passar a fer publicacions que tenien una demanda considerable. I és curiós que a l'editor de totes aquestes obres, que tenien com autor més remarcable Frederic Soler quan era Pitarra, doncs era la Libreria Espanyola de Inocencio López Bernagossi. I no ho feia per catalanisme, ho feia per negoci. Hi havia mercat i venien. I passa una cosa paradoxal. Els Jocs Florals de 1859, molt importants, per mi comença amb la Renaixença, però aquest grup, com a reacció dels Jocs Florals, què fan? Els Jocs Artificials, és a dir, fan una sàtira del que fan la cultura seriosa. I el mateix Valentí Almirall diu, nosaltres estem fent catalanisme literari. I per tant, hi ha aquestes dues tendències que ja havia remarcat el llibre d'en Carmona, que continuen i que tenen una tradició. Arriba la gloriosa, la revolució de setembre, es crea el Partit Republicà Democràtic Federal i en Carmona remarca doncs, que el fundador del catalanisme polític és Valentí Almirall i el vincula amb la tradició d'en Robrenyo. I em sembla remarcable perquè estem parlant d'un llibre dels anys 60 del segle XX d'un senyor que no era ni historiador i trobo que és una aportació, diguem, remarcable tot plegat. Unes breus pinzellades del Mirall. Després, si volen, fem les preguntes que considerin pertinents, que també podrà respondre en Figueres, que ha estudiat àmpliament la figura del Mirall i és el senyor que està editant l'obra completa d'en Valentí Almirall per l'Institut d'Estudis Catalans, que és una obra magna i absolutament aconsellable qui vulgui saber sobre què va escriure en Valentí Almirall. Valentí Almirall, entre d'altres coses, va fer el primer diari polític en català, el Diari Català,
va fer la primera associació política catalanista, el Centre Català, es va enfrontar amb els del grup de la Renaixença i des del Diari Català, amb altres associacions, va impulsar el primer congrés catalanista en 1880. I aquí he portat un mapa d'un senyor que no perilla que ningú el prengui per catalanista, que és en García de Cortázar, on explica la visió de quan neix el regionalisme i el nacionalisme a Espanya. I en el mapa hi posa 1883, però si un entra en detall, realment la data hauria de ser 1880. Primer congrés catalanista, 1880. I des d'aquesta perspectiva surt allò del nacionalismo periférico, perquè si un es situa al centre de la península, veu que a partir de Catalunya comencen moviments regionalistes i nacionalistes a la perifèria. Per això jo mai parlo de nacionalisme perifèric, parlo de nacionalisme subestatal, que és la terminologia que utilitzen els professionals en el terme. El Mirall és membre del Partit Republicà Democràtic Federal fins que trenca amb Francesc Pi i Margall el 1881, ara no ve el cas. Els recomano molt el llibre d'un professor de dret constitucional d'orígens gallecs i que està a Tours, que es diu Cajiao, que estudia els orígens del federalisme espanyol i diu hi ha tres grans tendències en el federalisme espanyol, que són Pi i Margall, Salmerón, que són els causistes, i el Mirall. I segons Cajiao, el veritable federalisme espanyol no seria el de Pi i Margall, que el consideren un nacionalista espanyol implícit, els motius, si volen, ja els explicaré, ni els dels causistes, sinó que ell diu el veritable federalisme és el que defensa el Mirall. El que passa que, com que després és el pare del catalanisme, doncs no se l'acaben de creure com a federalista. Crea el Centre Català, primer com un lobby de pressió, perquè ha, per ajuntar diferents tendències catalanistes ha de renunciar a que sigui una associació política, fins que en el segon congrés catalanista del 1883 acorden a canviar els estatuts perquè el Centre Català sigui la primera associació catalanista. És el ponent de redacció del Memorial de Greuges de 1885 i per situar una mica en el moment econòmic en què es produiran els Jocs Florals de 1888 i els moments de la disputa que estàvem parlant. Doncs, en el moment que es creen els Jocs Florals, Catalunya i especialment Barcelona estan per sobre de la mitjana espanyola. A Catalunya 14 i Barcelona 49. Al 70, Catalunya 26 per sobre, Barcelona 67. I el 80-90, que és el període en què estem parlant ara, Catalunya 40, Barcelona 84, i parlarem dels Jocs Florals del 88, la dada que tenim és del 90, Catalunya estaria 52 per sobre i Barcelona doblaria. I no ve el cas, però com que algú parlarà de 1920, a 1920 és el cènit de diferència de riquesa entre Catalunya i la resta d'Espanya. Mai Catalunya ha estat més rica sobre la resta d'Espanya, però mai, perquè arriba fins al 2016. Mai Catalunya ha estat més rica respecte al resta d'Espanya que el 1920. I en aquest context es dona la ruptura del Centre Català. La ruptura del Centre Català, aquesta caricatura, de fet, és de 1880, però reflecteix molt bé el que va passar al primer congrés catalanista, però també la sessió del Centre Català el 1887. Hi havia un sector, diguem-ne, més popular i un sector més vinculat a les classes benestants, o si prefereixen burgeses, que acaben trencant peres. A diferència del nacionalisme basc, el catalanisme sempre ha tingut una tendència, diguem-ne, més progressista i una tendència més conservadora, des dels seus orígens, sempre. I, per tant, doncs, tenim dos associacions polítiques catalanistes enfrontades, el Centre Català de Barcelona i la Lliga de Catalunya, que són els escindits. En aquest context de ruptura del catalanisme, s'organitza l'Exposició Universal de Barcelona de 1888, que es pot qüestionar si era universal i que va generar un endeutament important per la ciutat de Barcelona. I en aquest context, doncs, els republicans, la Campana de Gràcia, el Diluvio, l'Esquella de la Torratxa, i també els catalanistes del Mirall són molt crítics amb l'Exposició Universal de Barcelona, al mateix temps que aquesta Exposició Universal de Barcelona és
o té el suport dels ascendits del Centre Català i està impulsada per l'alcalde Rius i Taulet, que estava vinculat als liberals. Això, per exemple, és una caricatura de l'esquella de Torratxa dient que l'Arc de Triomf, vull dir, semblaven una colla de pastilles de xocolata posades una sobre l'altra. En canvi, aquests dibuixos són de la Il·lustració Catalana i es mostraven molt favorables. O això és de l'esquella de la Torratxa sobre Domènec i Montaner, i deia: Domènec i Montaner és un gran arquitecte, però el que ha fet de l'Exposició Universal de Barcelona és un bodrio. És a dir, estan absolutament dividits en aquest aspecte. Respecte als Jocs Florals de 1888, jo tinc poc a dir, perquè, de fet, si volen, tenen dos articles que ho expliquen perfectament. Un és el de Ramon Pinyol i Torrents, que són els Jocs Florals, el títol exacte és Els dos Jocs Florals de Barcelona de 1888, que està publicat en Joc Literari i Estratègies de Representació 150 anys dels Jocs Florals, on explica molt bé la polèmica que portarà a la ruptura dels dos Jocs Florals. I l'altre article és el de Valentí Almirall i els Jocs Florals de Xavier Vall. Són dos molt bons articles, són molt fàcils d'obtenir i expliquen fil per randa tot el que va passar en aquests Jocs Florals de 1888. Per què van haver-hi dos Jocs Florals? Perquè arran de l'Exposició Universal de Barcelona es va discutir en el consistori si havien de convidar a la reina regent perquè presidís els Jocs Florals. I el sector, diguem-ne, més republicà, que era el del Mirall, va dir que de cap manera, que té nassos, perquè eren els que provenien dels antics xarons humoristes, però s'havien acabat integrant. I ells van dir que no, que s'havia de seguir la tradició i que els Jocs Florals s'havien de fer el primer diumenge de maig i que si no podia ser-hi la reina regent, doncs que no hi fos. A més, aquí van perdre l'elecció i van decidir que ells continuarien fent els Jocs Florals el primer diumenge de maig i els altres farien, els altres, vull dir, el consistori que havia guanyat les eleccions, excepcionalment farien els Jocs Florals l'últim diumenge de maig. Això va generar una polèmica, entre d'altres coses, perquè volien convidar i que fos la figura d'aquests Jocs Florals, no només la reina regent, sinó Marcelino Menéndez y Pelayo, que és un gran intel·lectual, que era una persona brillantíssima, però era tradicionalista, és a dir, reaccionari, i diguem que el sector republicà del Mirall això no li agradava. Menéndez y Pelayo havia estudiat a la Universitat de Barcelona, sabia català, va fer un allò al català. De fet, el que van fer és nomenar president a Marià Aguiló, però l'estrella dels Jocs Florals del darrer diumenge de maig va ser Marcelino Menéndez y Pelayo. Tot i així, es va fer la festa dels Jocs Florals del primer diumenge de maig, es van presentar 231 composicions, es va fer el llibre, van elegir com a president d'aquests Jocs Florals ascendits, o dels republicans, si volen dir-ho així, a Conrad Roure, i el consistori estava format pel secretari Maurici Vidal, per Josep Maria Vallès i Ribot, Rosén Arús, Joan Bru i Valentí Almirall. És a dir, pràcticament el republicanisme catalanista en ple. I no s'entén la ruptura, sinó s'entén la ruptura prèvia l'any abans, el 1887, del Centre Català i la divisió del catalanisme. Entremig, si el sector, diguem-ne, dels Jocs Floralesc tenia com a representants més rellevants a Víctor Balaguer, a mossèn Cinto Verdaguer o en Guimerà, diguem que els republicans, el seu principal referent era Frederic Soler, que ja no era Pitarra, era Frederic Soler, mestre de Gai Saber, etc. I aquí jo diria que van fer una operació política de primer ordre precisament per tapar les crítiques. I quina va ser aquesta operació? Doncs que la Real Acadèmia Espanyola va premiar a Frederic Soler, entre d'altres coses, saltant-se
el que deia la mateixa RAE, perquè la RAE establia que no es podia premiar ningú que no escrivís en castellà. Quan Sagasta diu, nois, us ho mengeu amb patates, ho van menjar amb patates. Antonio Canovas del Castillo, Gaspar Núñez de Arce, Víctor Balaguer, Marcelino Menéndez y Pelayo van donar el premi a Frederic Soler per Batalla de Reines, que curiosament era el principal literat del grup de l'Almirall, que evidentment no podia criticar a aquest punt de vista. Fins i tot van fer una medalla per recordar això, i fins i tot el sector crític del grup de l'Almirall van lluar que haguessin donat aquest premi a Soler, i per tant aquest reconeixement de la RAE a la llengua catalana. Clar, jo el que entenc és que el que volien era evitar les crítiques del sector republicà al fet que es fessin uns jocs florals que s'aplaçaven a 3 setmanes perquè poguessin estar presidits per la reina regent espanyola. Reina regent espanyola, que en una operació... Aviam, tothom sabia que... I quan dic tothom és que si agafeu la premsa de l'època ho diuen, triaran a la reina dels jocs florals i guanyarà els Jocs Florals tal persona. I després diuen, no, han canviat, i serà Colet qui guanyarà els Jocs Florals. De fet, en els Jocs Florals oficials, en Francesc Mateu va guanyar l'Anglantina, en Picó Campanar va guanyar la viola, i Jaume Colet va guanyar la flor natural per poder triar a la reina regent, comtessa de Barcelona, reina de la festa. Amb el seu famós poema sacramental, on diu allò de no captem el dret de viure, dret que no es compra ni es ven, poble que mereix ser lliure, si no li donen, s'ho pren. I l'anècdota que suposo que tots saben, que un que estava en l'acte va dir aquest canonge mai serà bisbe, i de fet mai va ser bisbe. I ja els he dit, està molt estudiat els dos jocs florals, amb dos molt bons articles, però passa una cosa paradoxal. Vull dir, d'aquests Jocs Florals és més recordat el discurs de Marcelino Menéndez Pelayo, total, perquè va fer una lloa a la llengua catalana, i des de l'òptica d'un tradicionalista, si em permeten, un carlí, doncs fer una lloa a la llengua catalana com a llengua espanyola no és que sigui una cosa que anés en contra de la seva ideologia, però el que està relativament poc estudiat és el lliurament que li van fer a la reina regent del que podríem anomenar un segon memorial de greuges. Des d'una perspectiva molt historicista, es diu que redactat per Àngel Guimerà, el que proposaven a la reina regent, que no deixava de ser un Habsburg austro-hongaresa, era la solució hongaresa, és a dir, creem... De la mateixa manera que el 1867 Àustria s'havia transformat en Austro-Hongria, en l'imperi dual, doncs apliquem el mateix a Espanya. I que, per tant, Espanya es divideixi com s'havia dividit Àustria, i així trobar una solució al problema català. I això va generar una polèmica molt forta, alguna previsible, és a dir, que els del centre català critiquessin els que havien estat els ascendits i els acusessin de reaccionaris, era relativament normal. Ara les coses són més complexes, i ja estic acabant, perquè és allò de la mitja hora. Què és el que és més complex? Doncs resulta que la tramuntana, que eren anarquistes, estan absolutament d'acord amb la veu del centre català, i el Diluvio en línies generals també, excepte un article, veus, ells parlen de la dissidència, és a dir, això és el que han fet els dissidents, veieu, són una colla de reaccionaris, això és el que diu la tramuntana, que ho sintetitza també dient són una colla de carques, i el Diluvio també té aquest discurs, excepte un article, que és aquest, la monarquia cantonal, on diu, això que han fet de presentar-li la reina regent a aquest memorial està molt bé. I qui ho diu això? Josep Narcís Roca Ferreres. Josep Narcís Roca Ferreres diu, no, això que han fet, diu literalment,
Este espíritu democrático, això de la monarquia cantonal, este espíritu democrático és propi de Catalunya i acaba amb, entre cometes, fa català. Però, en canvi, per allò més complicat, resulta que des del sector dretà del regionalisme també reben crítiques. Per exemple, Mañí i Flaquer, que si el llegiu, que segur que l'heu llegit, era un carca, però molt carca, doncs va i els diu que el que hem fet és un anacronisme. Lo dels, els redactors de l'O catalanista entren a mata de golla, no amb l'Almirall, que prescindeixen d'ell, amb Mañé i Flaquer, per dir-los que són uns anacrònics. I també reben crítiques precisament d'una revista que era una escissió prèvia del Centre Català, que era l'Espanya Regional, dirigida per Francesc Romaní Puig d'Angoles i Josep Pella i Forgues, on diuen no, per aquí no hi hem d'anar, vull dir, perquè aquests sí que són regionalistes. De fet, jo vaig fer un article on parlava que l'Espanya Regional és l'inici del espanyolisme a Catalunya des d'una perspectiva regional. I ja per acabar, hi ha un llibre molt curiós d'un senyor que es deia Benito María Andrade, que és Castilla ante el separatismo catalán, on ve a dir, mireu, el que va passar el 1888 és el mateix que va passar el 1892. I això el que demostra és que tot el catalanisme són una colla de separatistes. Això és el que diu Andrade. Acabant amb els articles que he sentat prèviament, en aquests anys els jocs florals estaven en un procés de decadència creixent, en revifalles, per exemple, el tombant de segle, o quan van fer els jocs florals de Jofre el 1920, però em permeteu que acabi dient que aquesta és una altra història que algú altre explicarà i moltes gràcies per haver-me escoltat. Gràcies. En primer lloc, no sé si ho repeteixo, moltes gràcies, professor Pic, per aquesta exposició diàfana, documentada, elaborada, preparada, que ens ha complagut molt i l'agraeixo especialment pel que significa. Molt bé, doncs tot seguit tindrà la intervenció, quan resolgui aquesta intervenció, el professor Gadoleda sobre una figura ben representativa dels Jocs Florals, en Jacint Verdaguer, el qual ha dedicat a molts estudis i molts llibres. Ha tingut cura també de l'edició de l'obra completa, en aquest sentit l'edita fragmentàriament, volum per volum, amb edicions crítiques, acudint als autògrafs, i també, naturalment, amb una gran quantitat d'estudis al respecte, i també n'ha fet amb la Marta Passarrodona una aproximació biogràfica. Són dècades d'estudi, igual com el professor Pic ha fet amb en Valentí Almirall, en profunditat i intentant disseccionar el que és aquesta personalitat. I és que Verdaguer, en els Jocs Florals, té una relació com molts intel·lectuals, com després parlarem de Pau Casals i d'altres, té una relació molt intensa. Hem demanat a veure si podíem fer una altra intervenció ara, abans de la del professor Gadoleda, i així guanyar el temps, però el professor Gadoleda no pot després, té uns altres compromisos ineludibles, i per tant tenim ara doncs, aquesta situació d'esperar uns segons, esperem que no siguin uns minuts, esperar uns segons a que es pugui fer la connexió. Tanmateix, sí que volia demanar que si hi hagués alguna intervenció dels ponents o dels participants en relació a la intervenció del professor Pic, podríem, doncs, malgrat que havíem suggerit que el col·loqui fos al final o no fer-lo en funció del temps, aprofitant doncs, aquests segons esperant la connexió, que ho poguessin fer. Per tant, si algú volgués intervenir, té la paraula. Si hi ha temps, jo voldria fer una pregunta al senyor Josep Pic, al professor Pic. Endavant, la meva pregunta és simple, senzilla i directa, i és, ell ja ho ha explicat per una mica, aprofundir una mica, fins a quin punt els Jocs Florals del 1888 estaven polititzats o no? Perquè, a més de noms literaris, han sorgit noms dels polítics protagonistes de l'època. Per tant, fins a quin punt la política incidia en aquests anys amb el desenvolupament dels Jocs Florals?
Moltes gràcies per la pregunta. Jo no puc parlar de tot el període dels Jocs Florals perquè seria... Però a mi em resulta molt clar que els del 1888 estan molt polititzats i si no s'entén el que ha passat el 1887 al Centre Català i l'operació que a mi em sembla que estan fent bàsicament els liberals, però també els conservadors, perquè Antonio Cánovas del Castillo està a la RAE i és un dels que els dona el Premi al Ferrer, el Frederic Soler, no s'entén el que està passant. I jo tinc la meva teoria, que pot estar equivocada, però en això dels orígens del catalanisme polític es tendeix a situar-los amb la Lliga Regionalista, quan per mi el catalanisme polític, com es veia en aquell mapa, s'inicia molt abans que la Lliga Regionalista i molt abans que el 1892, com a mínim el 1880 amb el primer congrés catalanista. És veritat que era un catalanisme polític fora de les institucions i que no havia tingut cap victòria electoral i que era, per tant, una força extraparlamentària. A mi em sembla que els Jocs Florals del 88, per una banda, per un catalanisme, diguem-ne, més conservador, però no reaccionari, un catalanisme més conservador, volien jugar la carta. També hem de tindre present que l'Espanya de la Restauració és un estat parlamentari però no democràtic. Era un estat caciquista, on el govern sempre guanyava les eleccions, on el monarca tenia un poder real molt, molt important. I a mi em sembla que volien Guimarà, Colell, volien jugar amb Picó, amb Mateu, volien jugar la carta d'intentar arribar a un acord amb la monarca per trobar una sortida a l'austro-hongaresa, i això és política pura i dura. Per una altra banda, el sector que acabarà perdent, que és els republicans de l'Almirall, doncs tenien una altra visió, havien intentat també el del Memorial de Greuges, que és del 1885, i per una altra banda, perquè aquí juguen diferents sectors polítics, els partits dinàstics, que són bàsicament Cánovas i Sagasta, Sagasta i Cánovas, a mi em sembla que intenten esclafar el catalanisme quan encara no s'ha consolidat. Com? Doncs fent un reconeixement simbòlic de la importància de la llengua catalana, amb el discurs de Marcelino Méndez y Pelayo, donant-li un premi rellevant, però al Frederic Soler, donant un préstec a la ciutat de Barcelona perquè pogués fer l'exposició universal de 1888, que s'hauria de parlar molt d'aquesta exposició universal de 1888, perquè si se la compara amb les exposicions que s'han dit universals, com la de Boston, la de Londres, o com la de París de 1889, vull dir, em sembla que les entrades que es venien en 3 o 4 dies són les entrades que es van vendre en tota l'exposició universal de Barcelona. És a dir, el nom no fa la cosa. Ara, si es compara el que es va fer a l'Exposició Universal de Barcelona amb el que era l'Espanya a l'època, doncs sí que es va veure com la ciutat tenia un ressorgiment important i va ser precisament quan el sector dissident del Centre de Català es va acabar imposant al sector, diguem-ne, del Mirall, que a més estava malalt, etc. Però vull dir que els Jocs Florals de 1888 per mi estaven clarament polititzats i jo en tinc molt pocs dubtes. Com també em sembla que explicaràs que els Jocs Florals del 1920 estaven una mica polititzats. No sé si m'equivoco. D'acord, d'acord. No sé si he contestat prou clarament. I sí, sí, prou... sí, i tant, sí. Bé, Déu vos guard, problemes tècnics. La primera vegada que em trobo en aquesta situació. I em sembla que estic en disposició de parlar una estona del tema que m'han assignat. El doctor Figueres m'ha assignat parlar de Verdaguer i els Jocs Florals. Tinc una mica de guió per cenyir-me el tema i miraré de ser breu perquè veig que anem tard. El tema que se m'ha assignat és Jacint Verdaguer i els Jocs Florals de Barcelona, oi? L'any 59, com potser ja ha dit algun conferenciant que m'ha precedit, es va crear a Barcelona una plataforma pública de la literatura romàntica i catalanista.
Ja saben l'anècdota que del primer president dels primers Jocs Florals del 1859, el catedràtic Manuel Milà i Fontanals, quan van acabar la sessió de 2 hores, va dir hem parlat 2 hores en català, en públic, i no ha passat res. Això és important per dir com situar-nos a l'època. Mitjan 19 hi havia a Catalunya un estat de, lingüístic de diglòssia, és a dir, que la llengua era el castellà, efectes cultes, públics, acadèmics, judicials, etc., molt més cara. I, en canvi, doncs, la llengua parlada, la llengua de la gent, etc., era el català molt més cara. Aquesta situació es va veure afavorida, vull dir, la substitució d'aquesta diglòssia per un, diríem, bilingüisme i, en algun cas especial, com el de Verdaguer, monolingüisme, es va veure influïda, doncs, això, pel mateix romanticisme, no? Aribau havia fet uns versos ocasionals de circumstàncies per felicitar el patró i el romanticisme va ajudar a utilitzar la llengua que es parlava. Això, Milà i tots i Rubió, els acadèmics, els bibliotecaris com l'Aguiló, Bofarull, un arxiver, van acordar fer aquesta festa anual per això, un dia a l'any, trobar-se en públic i usar la llengua catalana culta, en una ocasió doncs, de literària i culta i pública. Això sol era ja tot una fita. Passa que ho feien en el sentit, com ho diríem, el sentit arcaic de rescatar, de salvar una llengua, doncs, la morta viva, no? Diran després els valencians, una llengua que ja no tenia ús públic i literari de qualitat. Sempre s'havia escrit, sempre s'havia publicat, llibres de tipus menor. Això que en diem la Renaixença, que avui està tot molt en qüestió, és només la influència d'aquests factors. Jo crec que són exactament aquests. El romanticisme va empènyer, diguem-ho així, ara diríem les nacions sense estat, o els països no, sense un estat-nació, sumant-hi al cas nostre, a usar la llengua com, a forma, com una cosa tradicional, vinculada doncs, a l'esperit del poble, al Volksgeist dels alemanys, dels romàntics. Això, sumant-hi el concepte de llengua materna, Muttersprache, que, de Fichte, que Aribau ja va fer servir. És a dir, aquí hi ha una sèrie de coses que són purament reflex, o gràcies al l'ideari, l'estètica i l'ideari romàntic. Al cas nostre vam tenir la sort sumant-hi doncs, de dos aspectes, dos factors més, perquè es donessin aquests Jocs Florals. Barcelona, la capitalitat del país. És a dir, això a l'Occitània o a la Provença no va ser tant i potser tampoc hi va haver una empenta fora d'un cas Mistral i alguns altres, els Felibres, que van fer o aquí feien coses semblants a les que feien ells. Però els resultats van ser molt diferents. La capitalitat de Barcelona juga un paper important i, no cal dir, la indústria, el comerç, tot l'empenta, el progrés econòmic de la Catalunya de mitjan segle XIX. Bé, aquesta situació va promoure doncs, que es fes aquesta plataforma pública i, en el cas que he de comentar, Verdaguer i el seu amic Jaume Cullell, estudiants de capellà a Vic, naturalment seguien, com sempre s'ha fet, els esdeveniments de Barcelona. En el cas de Verdaguer, que era un noi de 19 anys en aquell moment, bé, en aquell moment menys, ja el 14-15 ja seguien, van saber que es feien aquests jocs, que s'hi participava, etc. I el jove Verdaguer, de 15 anys, suposem, ja tenia una ambició, que això no es té gaire present, una ambició literària, una ambició de banda, que ell i Cullell diria que són, si no els únics, pràcticament els únics eclesiàstics, capellans, que participen en aquesta plataforma, diríem, laica o simplement burgesa, aquests catedràtics, arxivers, etc., cultes, però no s'hi van apuntar precisament la gent de Sotana. El cas d'aquests dos de Vic, Cullell i Verdaguer, poetes, catalanistes en el sentit històric, tradicional, i sobretot
Lingüístic. Estic parlant de Verdaguer, nascut a la vora de Vic, com saben, i Collell biguetà, que a finals del mig 19 i a finals del 19, ara he trobat documents que ho proven, més que carlins, que se sol dir en el tòpic, o antiliberals, o en fi, fins i tot antimaçons, aquests aspectes ideològics, però al fons els movia encara un sentiment austriacista. He trobat fa poc un document claríssim de Collell en el sentit que demostra això, austriacisme a finals del XIX. A mitjan XIX, doncs, d'on ve aquest catalanisme del filó de Vic, que deia Vicenç Vives? Bé, em sembla, doncs, d'una tradició, d'una, evidentment el català la gent era monolingüe, i això ho facilitava, però podia haver estat d'un altre lloc, d'altres punts de Catalunya, però es va donar especialment a Vic. Després hi ha una cosa, i ara ja em senyeixo, el tema, que és que Verdaguer era un talent especial, tenia un talent especial, que en direm, els romàntics en deien un geni. Encara ho diem, però és un concepte també romàntic. Verdaguer el que tenia era dots, talent natural, interès i ambició. Ambició com no ens podem imaginar que normalment un capellà tingui. El cas de l'ambició de Verdaguer el va fer concórrer de seguida que va poder en els... Ara em sembla que això s'ha desconnectat i no sé què he de tocar. Em sentiu? Sí, sí. Va, doncs continuo, encara que no vegi ningú. Deia que l'ambició de Verdaguer el va fer participar... Em sentiu? Sí, sí. Jo ho tinc tot fosc, això, apagat. Però que sí que et sentim. Bueno, continuo, doncs. En fi, alabat sigui Déu. Que va fer que ell, i sobretot Collell, participessin als Jocs Florals del 1865. Són aquells famosos els Jocs del primer diumenge de maig de l'any 1865, on apareix aquell Verdaguer vestit de pagès, que era la imatge del rústic, els romàntics esperaven i en fi, van acceptar, va fer gran impressió al Saló de Cent de l'Ajuntament. Aquella vegada els jocs es feien al Saló de Cent. Ja tots coneixen la imatge d'un noi que encara no tenia els 20 anys, vestit de pagès, vestit, no és que ell anés així ni fos així, això era cosa d'en Collell. L'atrezzo de la barretina i de la vestit de vellut i la faixa i el bastó de tortellatge i tot i les prenents era una imatge que després va convertir en una imatge icònica del mateix Verdaguer que va durar molts anys. Quan ja era capellà encara el feien disfressar o vestir de pagès amb aquella imatge i ell ho feia perquè era la seva icona, diríem, no? I encara avui el veiem així. Aquesta entrada física d'ell, quan va guanyar, doncs, em sembla que eren dos accèssits, dues distincions, a dos premis de tema patriòtic, Rafael de Casanova i els Minyons d'en Veciana, no? Això li va permetre, clar, sortir a rebre aquests premis. I la sortida va ser apoteòsica, no? Gran impressió. Un dels organitzadors, l'Aguiló, bibliotecari, que després serà un mentor de Verdaguer, plorava perquè ell era mallorquí i veia, doncs, això, que finalment hi havia un rústic que connectava amb la poesia romàntica, amb les reivindicacions, diguem, catalanistes. Esclar, això va ser un triomf tan esclatant que li va portar a Verdaguer dues coses. Una, a Vic va ser molt mal vist, el seminari, diguem-ne, va acabar el curs, el mes següent suspès de teologia, però bueno, ell veia que això era una mica d'enveja perquè havia triomfat a Barcelona. Per altra banda, els dos mentors que va tenir a partir de llavors va entrar en relació amb Milà i Fontanals, Llorenç i Barba també, i Aguiló. No sabria dir, sobretot Aguiló va haver-hi una relació gairebé paterno-filial, es veuen les cartes, quan es morirà la mare de Verdaguer farà una carta, la millor de tot l'epistolari, precisament a Mariana Aguiló. Milà, aquí Verdaguer de seguida va enviar un esborrany de l'Atlàntida,
i perquè Milà doncs, hi digués la seva. Era el càtedro, el catedràtic de literatures romàniques, en fi, a la Universitat de Barcelona. Clar, això i la biblioteca mateixa, on hi havia Guiló de bibliotecari, la biblioteca de la Universitat, Sant Joan, Verdaguer va començar a treballar, a llegir, a mirar, en fi, a consultar-hi llibres, i va ser, diguem-ne, posar un peu en aquesta ciutat, capital de Catalunya, que ell mateix acabarà cantant en una oda esplèndida a Barcelona l'any 1883, precisament també amb un premi als Jocs Florals. Verdaguer va concórrer moltes vegades. Després d'aquest èxit, diríem, d'aquest primer èxit del 65, l'any següent hi va tornar a tirar a veure si guanyava i sí, va tenir un altre accèssit, no encara un premi, a la Viola d'Or. Aquesta vegada no era el tema de l'Englantina o patriòtic, sinó de tema líric amorós. Per tant, la Viola d'Or i Argent era per poemes, ja ho saben, el lema era amor, pàtria i fe, doncs en aquest cas era amor. Es va enamorar, Verdaguer s'havia enamorat d'una noia concretament, etc. I el poema El Roser del Mas Deures, sobre aquesta relació amb una noia d'un mas proper a Cantona, li va valer un accèssit a la Viola d'Or, però no hi va assistir ell. És a dir que l'any passat, anterior, ja va ser un èxit clamorós, però l'any 1866 obté un accèssit, però ell ni tan sols hi assisteix. Dos anys després és important perquè Verdaguer va més llançat i presenta als Jocs Florals de Barcelona un poema èpic de molta volada, en diríem la Proto-Atlàntida, no? Una primera versió de l'Atlàntida, que a més, en fi, es va trobar quan ja ell era mort i havia quedat oblidada. L'Atlàntida enfonsada i l'Espanya naixent de ses ruïnes. Aquest era el títol, que el treball s'ha conservat, però que en aquell moment no hi va tenir cap guardó. Cap guardó. El poeta es va enrabiar molt i sabem per Cullell que deia que volia clavar quatre bastonades al secretari dels Jocs, que era Víctor Balaguer. Cullell diu, a propòsit d'això que li diu Verdaguer, diré a Barcelona clavar quatre bastonades al secretari del consistori, i Cullell fa una nota que diu que aquesta és la primera instantània, diu, primera fotografia, la primera instantània d'un Verdaguer d'un caràcter, com dirà Gaziel, volcànic, un caràcter fort. Va reaccionar molt negativament perquè, en fi, tenia aquest caràcter, que fa pensar o fa preveure els escrits en defensa pròpia i alguns poemes de Flors del Calvari, de la darrera època, fins i tot sent capellà. I tenia, en Gaziel em sembla que ho diu molt bé, diu, un caràcter volcànic. Ell sabia que tenia talent, ell sabia que era bo, volia arribar molt amunt i la plataforma dels Jocs li era molt necessària, molt convenient. Havia triomfat, diguem, sobretot el primer any, la segona vegada també té un accèssit, i en aquesta vegada res. De manera que aquí podia acabar-se la carrera fins i tot literària de Verdaguer, perquè aquests Jocs no el van premiar. No van saber, diguem, el jurat, apreciar el que era una primera versió de l'Atlàntida. Passen uns anys, ell també s'ordena capellà, etc., canvia de vida, fa de vicari, té unes... està delicat de salut, té unes migranyes, uns mals de cap, mal de caps, que això fa que no està per Jocs Florals ni si escriu és per ell, amb una parroquieta de la Plana de Vic. Però l'any 73 i 74, que els passa a Barcelona anant de metges, encara hi tira dues vegades aquests anys i guanya dues Violes d'Or, l'any 73 i l'any 74. Amb temes una altra vegada líriques, però aquest ja lírica, diguem, religiosa, ja és capellà, a la manera de Santa Teresa o de Sant Joan de la Creu. El plor de la tòrtora, que s'ha musicat i és un poema fantàstic, escrit ja quan és capellà. I l'altre és un altre tema que em farà després un llibre, que és Sant Francesc si moria, sobre Sant Francesc. Acabarà fent un llibre més endavant. Bé, amb això passen dos anys que fa els viatges, com saben, a Cuba, travessa l'Atlàntic, diguem, nou vegades, mentre escriu el que serà finalment l'Atlàntida. Quan arriba, diu que desempolsa el manuscrit de l'Atlàntida, quan torna,
finals del 76, i el maig del 77, 1877, aquí hi ha la gran campanada. Campanada literària que el marcarà i decidirà la seva vida d'escriptor. I a Catalunya tindrà un primer poema de gran volada, de contingut, diguem-ne, sublim en el sentit romàntic, excessiu i tot, i una llengua inesperadament literària i rica. L'Atlàntida ja només es diu així, poema, l'Atlàntida, ve a ser, crec jo, la culminació de la plataforma dels Jocs. És a dir, els Jocs Florals es van crear per un conreu doncs, modest, un dia a l'any, una mica de poesia, que Milà, per cert, va dir que fos en català, però per arcaïsme, per posició antiga, va decidir que fos en català, que no fossin bilingües. Hauria anat tot molt diferent. Aquesta decisió sàvia de Milà i Fontanals va fer que els Jocs representessin l'ús només de la llengua parlada, la llengua viva, és a dir, la llengua del país, el català. No van ser bilingües. Va venir d'un paper de fumar, va venir de molt poc, perquè els altres potser ho haurien acceptat a l'època que fossin. Imaginin-se uns Jocs Florals que des del 59 del segle passat, 19, doncs tinguessin poemes també en castellà. No va ser així i no ha estat mai així. Aquest és un aspecte a tenir en compte. Bé, doncs dic que l'Atlàntida, l'any 1877, ja els Jocs Florals podien deixar-se de fer, ja havien donat un fruit que era exactament l'Atlàntida. La culminació d'aquesta plataforma doncs, gairebé 20 anys després. Els elogis que va tenir generals va rebre també quan es publica, al cap d'un any es va publicar, en una edició pagada pel marquès de Comillas, on ell havia entrat de capellà després d'haver anat als seus barcos a Amèrica, això ho saben, i el marquès paga la primera edició que porta una traducció castellana al costat, de Melcior de Palau i revisada per ell també. Aquesta edició, la primera de l'Atlàntida, és de l'any següent, 1878. La dedica en vers al marquès, que la paga, i això li dona una fama, un coneixement a tot Espanya, etc., perquè a més hi ha el text castellà. El va enviar al rei amb una dedicatòria en vers i en català, que he vist, a la reina, era Maria Cristina d'Àustria, comtessa de Barcelona i arxiduquessa d'Àustria, i la va enviar a molts altres. Entre ells, Mistral. Clar, Mistral era el poeta provençal, en el sentit semblant al que fèiem aquí els Jocs. Quan vi que es feia la Font del Desmai, que es reunien i Verdaguer doncs, llegia uns versos a l'ombra d'un desmai, d'una font, era una mica les aplecs de Fontseguinyó dels felibres provençals. Idea de Mistral i uns quants més, set. Doncs bé, tots els Jocs Florals tenen una mica de reflex d'aquestes trobades que feien als felibres. I bé, aquestes trobades de la Font del Desmai encara més, no? Per tant, hi havia una connexió. I quan Mistral, diguem-ne, li dona el plàixet, el felicita i diu que l'Atlàntida és meravellós amb una carta, què fa Verdaguer? Posa la carta com a pròleg a l'edició de l'Atlàntida, la primera, 1878. A partir d'aquí, la Verdaguer ja no necessita els Jocs. Ja ha arribat, diguem-ne, al capdamunt, o gairebé allà on ell volia arribar, que era el cimeral de l'arbre de Mones de Benidorm. Això ho escriu a 20 anys, que volia arribar molt amunt. Eh? I crec que amb l'Atlàntida, doncs, i l'èxit que va tenir, i el ressò, no cal dir, d'Espanya, Menéndez Pelayo, i el de Mistral mateix, que li diu, caram, això està més que bé. No? Jo diria, personalment, jo, que l'Atlàntida i Verdaguer en general superen Mistral. No? I en alguns aspectes Verdaguer és més bo en la fabricació dels vers i de la llengua que el mateix Víctor Hugo que ell imitava. Bé, al cap de poc, de fet passen només 3 anys, ja és l'autor de l'Atlàntida, de fet ho va ser molt temps, l'autor de l'Atlàntida. L'Atlàntida es comença a traduir no ja al castellà, sinó al francès, al provençal, a l'italià, fins i tot després a l'alemany, una mica al rus. De fet es publica a 12 llengües en aquella època i alguna no va arribar-se a publicar, però va sortir en les llengües importants, sobretot en francès, en vers, traduïda en vers i traduïda en prosa. Això li va donar el nom, era l'autor de l'Atlàntida. O sigui, després vindrà Canigó, però
Aleshores, els jocs, ell hi torna a concórrer el 1880 amb una elegia. És curiós perquè canvia totalment de registre, de l'èpica de l'Atlàntida, l'Espanya renaixent de ses ruïnes, la descoberta d'un món, un colom, etc etc, passa a un poema elegíac, breu, que és La Barretina, escrit a Prats de Molló o a partir de l'estada d'ell amb el marquès a Prats, amb el segon marquès, a Prats de Molló, on troba un banyista que havia estat barretinaire a Olot. I llavors aquest poema, que més o menys poden conèixer, La Barretina li val el tema patriòtic una altra vegada. Però elegíac, fixi-se que no és el primer diguem-ne, poeta patriòtic així molt abrandat, com era l'any 65, sinó que el 80 és un altre to, un altre estil, una altra cosa. És a dir, aquest poema lamenta que el Rosselló, ara la Catalunya Nord, hagi perdut pràcticament la llengua. És allò, sobre retinaire més no canto gaire, més no canto no. És important, però això és igual, li val el premi l'Englantina, i amb això té els tres premis. A l'Atlàntida li havien donat un premi extraordinari, ni flor, ni viola, ni Englantina, un premi extraordinari. Li van donar com a premi, materialment, li van donar, no sé si, una dotzena d'obres capdals, de llibres, alguns dels quals va llegir molt, molt profundament, el Faust de Goethe, per exemple, i altres, d'obres èpiques, això era el premi, un premi extraordinari. L'Englantina li va mereixer ser, tenir els tres registres, els tres tipus de premi, flor natural, viola d'or i englantina, el mestratge en Gai Saber. Va ser, diguem-ne, anomenat mestre en Gai Saber. S'havien de tenir els tres premis. Ho va ser ell, ho van ser molts d'altres. Em penso que abans ho havia sigut Cullell mateix. L'any següent té un reconeixement encara més gros sense participar-hi com a autor, com a escriptor. L'any 81 el consistori li ofereix la presidència. La presidència del jurat, del consistori dels jocs. Era tot un honor i un reconeixement ja l'any 1881. El que passa que aquest honor, ser president dels jocs, comportava pronunciar un discurs, un parlament. Verdaguer ho va preparar a consciència, molt ben escrit, en prosa, sobre Jaume I. A més, tocant una figura històrica important. Important vull dir això, políticament gairebé diríem, no? Sobre Jaume I, històric i catalanista en el sentit romàntic, per tant una valoració del conquistador. Això li obrirà una mica la perspectiva de pàtria i finalment pàtria ja no és la seva comarca, Osona, ni és només Catalunya. Ja a partir en aquest temps, quan escriurà El pi de les tres branques i altres poemes, Verdaguer ja té en compte que la pàtria sencera són el que ara se'n diuen, no en diem, els països catalans, és a dir, valencians, mallorquins. Ell en Mallorca va tenir-hi molta relació, a més del Guiló, i a València, al País Valencià, també. El 1881 mateix el van convidar, els del Ratpenat, Teodor Llorente i altres, el van convidar també assistir o presidir als jocs, uns jocs florals del Ratpenat a la ciutat de València. Vull dir que s'ha de tenir present que Verdaguer anava, diguem-ne, ampliant i creixent en la visió del país. Passen dos anys i una altra campanada i també un altre premi, però un premi extraordinari també. No és l'Atlàntida, però és l'Oda famosa a Barcelona, coneguda com Oda a Barcelona. És a dir, a Barcelona. És llarga, és en vers, té un to èpic, comença parlant d'Hèrcules, d'Alcides, etc. I, esclar, tracta el tema de la Barcelona que ha trencat les muralles, el 59, va creixent, s'industrialitza molt, té barriades obreres importants i fabrils. Aquesta Barcelona que ha de créixer sempre que, bé, al final, recorden que diu l'aspecte providencialista de Verdaguer, qui enfonsa o alça els pobles és Déu que els ha creat. De manera que és aquesta idea que s'atribueix a Torres i Bages, que no va escriure mai, l'expressió Catalunya serà cristiana o no serà, que crec que no va escriure mai, però la idea sí que la té Verdaguer en el cas de la capital. La capital ha de créixer i fa un poema excel·lent. L'Ajuntament de Barcelona, a part que guanya un premi extraordinari als Jocs, l'Ajuntament de Barcelona,
qui era l'alcalde, llavors ara no em ve el nom, l'alcalde de l'exposició, ja preparaven una mica l'exposició universal. Ja hi havia la idea perquè va ser al cap de 7 anys. Aquesta exposició universal del 88, que havia de fer conèixer encara més Barcelona, sobretot, una mica era ja prevista, o en fi, l'Ajuntament potser ja hi començava a pensar. I aquesta oda anava molt bé per, en diríem ara, publicitar o fer conèixer precisament la ciutat que acolliria l'exposició. I l'Oda es diu a Barcelona. L'Ajuntament en va fer una edició de 100.000 exemplars. 100.000 exemplars. Sobretot va arribar a totes les escoles, publicada per l'Ajuntament, amb un dibuix que era, no una fotografia, però un dibuix de la cara de Verdaguer, i, en fi, encara se'n pot trobar alguna perquè van fer 100.000 exemplars. Això va contribuir encara més a la gent que no coneixia l'Atlàntida o que no havia llegit altres poemes d'ell, doncs aquesta oda, en fi, es devia llegir i conèixer de seguida molt. Popular, perquè amb 100.000 exemplars la podia llegir molta gent. Però diu això, treballa, espera i ora. És a dir, no perdis la fe, no deixis que els maçons, l'altre catalanisme, el mirall, etcètera, tanquin les esglésies. I, de fet, ja n'havien tret moltes del centre de Barcelona. Aquest tema, Verdaguer, el toca en paral·lel amb la poesia que ell considerava en una entrevista que era la menys dolenta. Amb aquesta lítota volia dir que ell creia que era una poema que ell creia que era molt bo, encara que les coses van com van i després la gent ha valorat més que els dos campanars, que no eren a Canigó, però que hi van acabar sent, que no pas potser el poema en qüestió. La palmera de Junqueras, carrer Junqueras, a Junqueras hi havia un convent i el convent es va traslladar, com tants altres, de Vall d'Unzell, etcètera, ho saben, a Barcelona hi va haver una... O bé, simplement, anaven a terra i s'hi feia un mercat, Santa Caterina o la plaça Reial, no? Clar, aquesta Barcelona especulativa, com sempre, amb els terrenys urbans, i a més, bueno, hi havia aquesta ofensiva, diguem, laïcista de la part republicana, federal o netament maçònica. Aleshores, un capellà en aquesta qüestió és clar, a Barcelona sí, però. Sí, però. I bé, la qüestió és que tot això funcionava. Aquí s'acaba l'etapa important de Verdaguer i els jocs. Se'n va servir i ell va servir els jocs. Sobretot, jo crec que amb l'Atlàntida els va no superar, però ja no calia un concurs anual de poemets i de proses o amb premis de flors, sinó que amb l'Atlàntida teníem ja, Catalunya tenia una literatura. Una literatura. Gràcies, potser als jocs, però era mutu. Aquesta cosa de Verdaguer i els jocs florals, doncs era també els jocs florals que donen lloc al Verdaguer, concretament de l'Atlàntida. Passen anys. Verdaguer fa viatges, etc., per Europa, va a Terra Santa, ja saben que en torna molt, molt afectat, molt canviat, un cas de conversió o de canvi interior important. Una crisi, més tenia els 40 anys, però, en fi, ell deia que 40 anys que ja havia publicat Canigó, Canigó li va acabar de donar encara més fama, més glòria, perquè el bisbe Morgades, catalanista, el corona, en interès d'ells, dels catalanistes i clergues, Vic, el corona Ripoll, símbol, Ripoll, com a poeta de Catalunya. Allò que en diem, o que se n'ha dit després, el poeta nacional. Si hi ha un poeta nacional a Catalunya, evidentment, en el sentit del XIX, és Verdaguer. En tot cas, passen uns anys, viatge, etc., i torna de Terra Santa al 86 canviat. Arriba a dir que el que ha fet, que ho ha esgarrat tot. Escriu a Cullell quan torna de Terra Santa i li diu que, com diu l'Evangeli, omne male feci. Ho he esgarrat tot. L'autor de l'Atlàntida i dels Premis i l'autor de Canigó. Ho he esgarrat tot. Aquest sentit de frustració del gran poeta quan torna de visitar Terra Santa, els Llocs Sants, fa pensar molt, és ja entra en una etapa d'un altre Verdaguer. Un altre Verdaguer. Diria, a vegades ho dic, que passa de Víctor Hugo, que parla per tots, poeta nacional, amb Canigó sobretot, a Baudelaire.
té problema com Baudelaire amb la ciutat, amb la capital. En fi, és molt interessant que no s'ha destacat prou l'etapa última de Verdaguer, que és molt penosa, realment lamentable i penosa, perquè arriba a passar gana. Aquest Verdaguer que rep doncs, dels seus, dels catalanistes, diguem, i que en canvi té ajuda de gent de fora, de Rosselló i de València, i de Mallorca, i en fi, l'arxiduc d'Àustria l'ajuda econòmicament, quan aquí se li tanquen totes les portes. Aquest Verdaguer, ensorrat, adolorit, que es defensa també, a la premsa, saben, en defensa pròpia, que escriu poemes d'un gran dolor, que ho passa molt malament i que li fan passar molt malament des del bisbe fins al marquès el treu del palau. El tema, el motiu no són, com se diu, se sol dir, els exorcismes. Ni viure, només viure amb unes viuda i dues filles, perquè no, va jurar que no les deixaria mai en el pare que es moria, el senyor Duran. Doncs no. Ara, fent la biografia de Verdaguer amb Marta Pessarrodona, van veure que hi havia una cosa tan prosaica com diners. Diners. Que el marquès no disposava del que ara en diem cash, no? I demanava diners a la seva mare. Diners vull dir diners en efectiu. La mare és la viuda del primer marquès que tenia diners. I el marquès segon el que tenia eren propietats. Era amo de companyies de tot, de barcos, de trens, de mines, etc. Però no disposava. I Verdaguer, doncs, no dilapidava. El recordat i enyorat Ernest Lluch em va renyar una vegada perquè deia que s'havia excedit fent caritat. En Lluch em va dir que d'excedir-se no era. Qui més té, més ha de donar. Aleshores, amb els diners del marquès, Verdaguer mantenia, des del seu càrrec del moliner, mantenia 300 famílies. Pensin que el 36 Verdaguer, l'estàtua i el monument no cau. El 36 hi va una partida d'incontrolats i un diu no, aquest no. És capellà, era capellà, però no l'hem de tombar. Avui que tombem doncs, el marquès de Comelles per segona vegada del seu escambell i que tombarem ara o tombaran Colom de la seva columna, etc. A la guerra no va caure la columna i l'estàtua del mossèn Cinto popular. És probable que un dels incontrolats hagués menjat de petit gràcies als diners del marquès distribuïts per Verdaguer. Però bé, som a l'etapa última, que és diferent, de dolor, etc., i no està Verdaguer per jocs florals. Però he de dir que un moment donat, els anys pitjors, 96-97, diríem que el 96, que són uns anys terribles, encara ara surten documents, jo he publicat uns dietaris d'aquesta època que són, en fi, fan angúnia, prenia notes de tot, sempre era escriptor. I no tant els exorcismes, ja dic, sinó un problema que el marquès no podia satisfer aquestes quantitats de mantenir de 300 famílies pobres, simplement, o que perdien la feina per un accident, no hi havia assegurances. En fi, Verdaguer va veure que la gent, el nou poble romàntic, sinó els pobres, va fer una opció pels pobres i això doncs, sempre va malament en general. Total que el 96, en el seu pitjor moment, presenta als Jocs Florals un poema llarg, un long poem magnífic, que es diu La primavera, un trobador, La primavera, en què evoca els seus primers anys, és un trobador que va a la casa de pagès, diríem que és una evocació de la seva infantesa, adolescència, quan ja toca l'arpa, quan ja és poeta, diguem, no? I aleshores hi ha una pomera, etc., símbols de la seva primera joventut, també literària. No hi té possibilitats, diríem. No solament no el premien, no veuen que és un poema excel·lent, fa poc que el coneixem, s'ha publicat fa pocs anys. Aquest poema que va quedar, doncs, simplement desconsiderat, és que jo crec que no hi podia guanyar un premi, per bo que fos el que presentés. No podia. Estava exclòs pels catalanistes d'això, de la literatura, de la cultura, dels jocs florals, del públic. La gent li girava la cara, el mateix Aguiló no el saludava, diu, quan es trobava. O sigui que som en una etapa molt, molt dolent. Però tot i així, recorre els jocs. I el 96 sabem que hi participa, i a més amb un poema llarg i molt bo, La primavera. Però, a la vegada, té un desànim profund, clar,
desànim, i escriu un poema per ell, a part, que publicarà més endavant, però l'escriu i el data, alerta, el data. El data el 15 de maig de 1896, diria una setmana després dels Jocs Florals d'aquell any, on ell creiem que havia participat i no havia guanyat. En tot cas, és el 15 de maig del 1896. El poema es diu Què és la poesia? Què és la poesia? En definitiva, el tema ja l'havia tractat abans en un altre poema, és què és el poeta? Què és el poeta? Els romàntics, ja, en fi, des dels anglesos, de Shelley, etc., deien que el poeta era l'intèrpret, entre la terra i l'empiri, el cel, la dominació. I el poeta, doncs, havia de ser una mica el que feia el pont, el naví, el traductor, és el mateix tema de naví de Carner. Què hi pinta un poeta? I què hi pinta en una ciutat, una capital burgesa i, diguem-ne, prosaica? Bé, doncs aquest tema diu què és la poesia. I la veu com a consol dels pobres mortals. No? És un ocell del cel que baixa... Sí? Professor Gadoleda? Bé, acabo. Acabo ara mateix. Només vull dir que aquest va ser l'últim intent de Verdaguer, em senten, oi? Per, en fi, de concórrer als Jocs Florals i més sense èxit. I ja, doncs, a l'any 1902, amb totes aquestes penúries, etc., mor a Vallvidrera el juny del 1902. Però, i acabo, el 1903, mort ja el Verdaguer, algú presenta anònimament un poema d'ell, al parc, al parc, anònimament, i bé, el troben tan bo que el premien. Quina va ser la sorpresa del consistori quan obren la plica i veuen a dins de la plica el nom de Verdaguer, que ja era mort. De manera que el van premiar un cop mort i tot. I aquí ho deixo i moltes gràcies. Moltes gràcies, professor Gadoleda, per aquesta dissertació tan amena i també tan accidentada. Segurament és la primera conferència que hem escoltat només auditiva. No sé si m'escolta. Sí, sí, perfectament, que... perfectament. Et sento, però no et veig. Doncs celebro molt que pugueu escoltar-me perquè us agraeixo aquesta intervenció. I per mort del calendari, tancarem immediatament la sessió, que reprendrem a les 7 en punt de la tarda. Per tant, si el president no diu alguna altra cosa, tanquem fins a les 7 en punt. El contingut ha estat excel·lent, extraordinari. Agraeixo molt els temps que han parlat fins ara. I si volem, com seria interessant, poder tenir un torn, obrir un torn d'intervencions per les persones que estan connectades, hem de mirar d'ajustar el control del temps. Moltes gràcies a tots i fins a la set. Bé, bones tardes. Seguim la jornada sobre els Jocs Florals, més que un certamen poètic, amb les intervencions tot seguit de Josep Maria Roig i Rosic, Josep Maria Figueres, sí. Tens la paraula per presentar els nostres conferències. No ho podria veure. El professor Roig és prou conegut dels socis i amics de la societat i la seva especialització ha estat el catalanisme polític, la història contemporània, i tant amb figures des de Francesc Macià fins Joan Alavedra, i la seva obra ha esdevingut com les altres en aquest sentit ben clàssic, és La situació de la cultura catalana a la dictadura de Primo de Rivera. I avui hi ha un episodi en el qual ens plau molt de que hi pugui participar perquè és el central d'aquesta sessió d'avui, que és una mica el que ha estat el motiu pel qual els Jocs Florals els presentem, que és l'aniversari del 1920 amb el Mariscal. Són les 7:02 i, per tant, doncs, té 30 minuts aquesta intervenció per poder-nos ajustar en el calendari. Endavant, professor de la Universitat Rovira i Virgili, Josep Maria Roig.
Molt bé, bona tarda. Gràcies per la invitació i procuraré ser breu i sintètic. Ja sé que això anirà en contra de les matisacions, però miraré de ser disciplinat en la mitja hora. Comencem, doncs. Entre 1859, data de la restauració dels Jocs Florals, i el 1920, aquests Jocs es van celebrar regularment, de manera, diguem-ne, normal. En tot cas, en podríem dir amb dos daltabaixos. El primer, el del 1888, del qual ja ens n'ha parlat en Josep Pich, que n'hi va haver no un, sinó dos Jocs Florals, amb motiu de la presència de la reina regent i dels que va organitzar paral·lelament el sector dels republicans encapçalat per Valentí Almirall. Aquest seria el primer daltabaix. El segon daltabaix en la història dels Jocs Florals seria el 1902, en què hi va haver una veritable suspensió dels Jocs Florals perquè aquests es van prohibir amb l'argument de que a la sala de la Llotja de Mar on s'havien de celebrar no hi havia penjada cap bandera espanyola. De fet, diguem que Barcelona vivia sota un estat d'excepció, cosa habitual en aquella època, i això va ser l'excusa per poder-los prohibir. Malgrat tot, aquest mateix any, el 1902, també es van celebrar, però es van haver de celebrar per primera vegada a l'exili a Sant Martí del Canigó. Amb el pas del temps, aquests jocs van esdevenir una mica anacrònics perquè el president del Consell Directiu, en Francesc Mateu, no acceptava les normes de l'Institut d'Estudis Catalans. Precisament aquest fet fou motiu d'un cert conflicte a l'any 1914, un conflicte extern que no va aflorar massa a l'exterior, però que sí que permet observar que a partir de 1914 hi va haver una certa tolerància amb la normativa fabriana i, per tant, textos i publicacions utilitzaven tant el català antic i el català fabrià. Amb aquesta quasi continuïtat que he indicat, arribem al 1920, just ara fa 100 anys, en què hi va haver una autèntica revolució en el seu plantejament, fet que va comportar, diríem, un inusual i un extraordinari ressò anormal fins a aquella època del que havien estat els Jocs. Recordem en primer lloc, només breument, una mica el context d'aquells anys. El 1919 s'havia acabat la Primera Guerra Mundial, hi havia hagut la gran vaga de la general de la Canadenca, hi havia hagut l'anul·lació d'un estatut de Catalunya promogut per la Mancomunitat. També a conseqüència del final de la Primera Guerra Mundial i arrel dels 14 punts del president Wilson, hi havia hagut una certa eufòria nacionalista i independentista a Europa. Per exemple, havien aconseguit la independència Estònia, Letònia, Polònia, tots aquests el 1918, o el mateix 1919 havia esclatat la Guerra Civil a Irlanda reclamant la independència, cosa que els irlandesos aconseguirien el 1921. Per tant, per tot plegat, hi havia crescut a Catalunya i altres llocs una certa, diguem, efervescència nacionalista que aquí a Catalunya es va voler aprofitar per tal de potenciar-la de cara en fora. L'excusa, la motivació, va ser l'avinentesa dels Jocs Florals del 2 de maig de 1920. Es va voler, es va intentar procurar donar a aquests jocs una projecció internacional per tal de poder plantejar obertament la situació de Catalunya i les seves aspiracions, plantejar-les arreu d'Europa i del món. Per aconseguir-ho, es va pensar en invitar com a president d'aquests Jocs Florals el mariscal Jofre. En Josep Jofre era l'heroi de la Primera Guerra Mundial, un català de Ribes Altes, vencedor de la batalla del Marne i que aleshores vivia un dels moments més alts de la seva popularitat. Així, el 12 d'octubre de 1919, una delegació catalana presidida pel president de la Mancomunitat, Josep Puig i Cadafalch, conjuntament amb Àngel Guimarà, Santiago Rossinyol, Enric Morera, Pompeu Fabra i altres, es van desplaçar a Perpinyà per demanar-li que presidís els Jocs Florals de 1920. Josep Jofre, que se sentia occità i català i que parlava la nostra llengua, va acceptar, així com també va acceptar que la seva esposa fos proclamada reina de la festa dels Jocs Florals. Això
va plantejar una situació conflictiva a les cancelleries tant espanyoles com franceses per tal de que s'havia produït, per dir-ho d'alguna manera, un fet consumat, una relació entre Catalunya i França, entre Espanya i França, si es vol, amb una figura pública molt destacada, sense que hi hagués intervingut l'estat espanyol. Els recels, les suspicàcies, les pors, les desconfiances van esclatar i es va procurar, diríem, suavitzar tota aquesta conflictivitat i per tal d'evitar conflictes, es va decidir que el viatge del mariscal Jofre, el seu viatge de Perpinyà cap a Catalunya, passés per Madrid, fes una primera etapa a Madrid i en aquesta estada a Madrid es condecorés el rei Afons XIII amb una medalla militar i després el viatge continuaria cap a Barcelona. D'aquesta manera es van apaivagar inicialment els recels. L'expectació creada a Barcelona per la presència del mariscal a Barcelona i a tot Catalunya va ser enorme. A totes les estacions per on passava el tren hi havia gent aclamant-lo i durant molts dies els diaris catalans van dedicar la portada i diverses pàgines interiors a parlar d'aquest esdeveniment dels Jocs Florals. A l'arribada a Barcelona, el 1 de maig, l'arribada del mariscal Jofre a Barcelona coincideix amb el dia del 1 de maig de 1920, rebran el mariscal Jofre autoritats catalanes, és a dir, representants de la Mancomunitat, dels ajuntaments, de les diputacions, autoritats espanyoles, el governador militar i altres, autoritats estrangeres, l'ambaixador francès a Madrid, el cònsol a Barcelona i altres cònsols, i també intel·lectuals i polítics. Sobretot republicans i regionalistes van rivalitzar per aconseguir protagonisme en aquesta rebuda del mariscal Jofre. A més, també hi va haver, evidentment, representants de diverses entitats catalanes. El recorregut entre l'estació en què va arribar el mariscal Jofre i Capitania, el recorregut va ser apoteosi. Tot Barcelona estava engalanada, els carrers plens, la gent aplaudint, bastants portant banderes catalanes que la policia es preocupava d'anar recollint. Es temien incidents per l'enorme presència de la policia i finalment aquests incidents es van produir. Al capdavall de la Rambla hi va haver unes càrregues policials contra els que cridaven «Visca Catalunya», contra els que cantaven els segadors o contra els que portaven la senyera que, com he dit, la policia recollia. En aquests incidents hi va haver diversos detinguts, algun ferit i molts contusionats. Però, malgrat aquests incidents, els actes protocolaris van seguir. Per tant, la recepció prevista a Capitania es va fer, la recepció a Govern Civil, la recepció a l'Ajuntament, a la Mancomunitat, etcètera, etcètera. En tots aquests actes, el mariscal Jofre va parlar en català i francès, les autoritats espanyoles van parlar en espanyol i les autoritats catalanes van parlar en català. A l'acte de la Mancomunitat, a la recepció de la Mancomunitat, sempre segons les autoritats espanyoles, es va sentir algun crit subversiu i es van produir, diuen, actes antipatriòtics. Aquest fet va ser l'excusa perquè aquestes autoritats espanyoles no assistissin a la nit al sopar de recepció que havia programat la Mancomunitat. El sopar es va fer i va estar presidit pels presidents de la Mancomunitat, Josep Puig i Cadafalch, pel president de la Diputació de Barcelona, Joan Vallès i Pujals, i per l'alcalde de Barcelona, Antoni Martínez Domingo, tots ells membres de la Lliga. L'endemà, alguns diaris catalans, més bé dit, la majoria dels diaris catalans, en donar notícia d'aquests actes i els discursos, van aparèixer extensament censurats amb grans espais en blanc. Podem comprovar encara avui. El diumenge 2 de maig s'havien de celebrar, era el dia previst per la celebració dels Jocs Florals i efectivament es van produir. Segons el diari La Publicitat, aleshores es publicava encara en castellà, aquests Jocs Florals de 1920 estaven presidits per un gran soldat català de França que porta a la seva mà no una espasa, sinó un ram de llorer que va conquistar el Marne salvant la civilització llatina. La festa es va celebrar al Palau de Belles Arts amb una gran bandera catalana penjat del sostre. Els premis van ser per mossèn Riber i la flor natural per Joan Maria Guasch. Dels discursos d'aquest acte en destacarem sobretot dos,
el del mariscal Jofre i el d'Àngel Guimerà. El discurs del mariscal Jofre va ser breu, fet en català, del qual destacarem un fragment. Aquest va dir: català de França com sóc, les mateixes paraules vostres m'avenen als llavis per expressar la igual admiració de les nostres dues pàtries per tot el que és gran i vell. Unes paraules, segons el diari La Publicitat, que van ser rebudes per una tempesta d'aplaudiments. Li va contestar amb un discurs de gràcies Àngel Guimerà, i el discurs d'Àngel Guimerà va tenir un to exaltat, patriòtic, en defensa dels països catalans d'una manera abrandada. De tal manera que això va provocar la protesta, la indignació del representant d'Alfons XIII en aquest acte i va abandonar l'acte. A la sortida es van produir nous incidents entre la Guàrdia Civil, que volia entrar al Palau de les Belles Arts, i la Guàrdia Municipal i els bombers, que ho impedien, que impedien l'entrada de la Guàrdia Civil. Tothom es va queixar en aquells moments que la vigilància i la presència policial fos tan gran com innecessària. Aquests aldarulls, a la sortida de l'acte, van provocar també ferits, contusionats, entre ells alguns periodistes, i van portar al trencament de relacions entre la Mancomunitat i l'Ajuntament de Barcelona i el governador civil i militar de Barcelona. També una sèrie de diputats catalans, entre ells Cambó, Layret, Duran i Ventós, etc., van presentar un document reclamant la dimissió del governador civil de Barcelona per haver provocat aquests incidents. A conseqüència d'això, van ser suspesos diversos actes oficials i no cal dir que la premsa de Madrid va exagerar molt els incidents. Van fer uns relats fantasiosos acusant de totes les desgràcies i de tots els problemes als separatistes catalans, com deien textualment. De molts indrets i institucions d'Espanya es van rebre protestes pel que en deien la complicitat de les autoritats catalanes amb aquests actes. Puig i Cadafalch va comentar, no sense ironia, que la majoria d'aquestes protestes semblaven totes elles fetes a partir d'uns formularis idèntics. En resum, es queixaven tots ells d'uns escàndols que consistien en uns suposats crits de «Muera España» i d'uns «Visques a Catalunya» i també d'uns enfrontaments molt violents que, des d'aquí, es van dir que potser havien estat provocats. De fet, des de Catalunya i des de Barcelona es va protestar també per un excessiu i provocador desplegament policial. La premsa catalana va continuar sense poder donar gaires notícies i apareixent extensament censurada d'una manera molt visible i escandalosa. De tota manera, alguna notícia sí que es va filtrar. Malgrat tot, oficialment, les relacions entre França i Catalunya, malgrat tots aquests incidents, van continuar sent molt cordials, fins al punt, per exemple, que a Puig i Cadafalch, a Francesc Mateu i a Àngel Guimerà els hi va ser concedida la creu de la Legió d'Honor francesa. Per altra banda, també, des del costat del mariscal Jofre, es va oferir un bust del mariscal Jofre a l'Ajuntament de Barcelona. El 6 de maig de 1920, el mariscal retornava a França amb uns comiats efusius i cordials a totes les estacions, a Barcelona, a Girona, a Figueres, fins a arribar a Perpinyà, a tot arreu, una gran quantitat de gent l'aclamava i l'aplaudia. El ressò intern i europeu que tot plegat, que tots aquests incidents, que aquests Jocs Florals va tenir, va ser realment més que notable. Per això, vist en perspectiva, podem qualificar que va haver un encert en l'elecció del personatge central. Aquest és el centenari que actualment celebrem el 1920. Bé, la segona etapa dels anys 20 va ser ben diferent, fins i tot jo diria oposada a aquesta que acabem de parlar. El 1923 s'imposa la dictadura militar de Primo de Rivera, un règim caracteritzat per la persecució i prohibició de tot allò que comportés l'ús i defensa de la llengua i de tot signe de catalanitat. Els jocs, malgrat la seva decreixent eficàcia, no en podien ser una excepció i, per tant, van ser, diguem-ne que desaconsellats o clarament prohibits per les autoritats dictatorials. No es podia permetre
un certamen fet exclusivament en català i que, segons deien, premiava obres de caràcter patriòtic o catalanista. Així, el 1924, preveient aquests obstacles o aquesta prohibició dels jocs, des de Catalunya es va prendre la iniciativa d'acudir a l'Acadèmia de Tolosa de Llenguadoc, una entitat que celebrava el seu centenari, i demanar que aquesta acadèmia invités el consistori català a celebrar els jocs en aquesta localitat. El 4 de maig, i amb la solemnitat habitual, es van celebrar els Jocs Florals a Tolosa de Llenguadoc, a l'exili, sota la presidència d'Antoni Maria Mercet, abat de Montserrat. No hi va poder assistir, però sí que va enviar un discurs i va ser llegit en l'acte el seu discurs. En aquest acte, a Tolosa de Llenguadoc, no hi van faltar delegats de diverses institucions catalanes, de l'Acadèmia de Bones Lletres, de l'Institut d'Estudis Catalans, de l'Ateneu Barcelonès, de l'Orfeó Català, de l'Orfeó Gracienc, de l'Escola Occitana, etc. etc. No hi va anar, en canvi, el president de la desnaturalitzada Mancomunitat. Era Alfons Sala, un president que, a més, havia retirat tota subvenció als Jocs Florals. Malgrat aquesta prohibició de celebrar-los aquí, la premsa catalana i també occitana i francesa es van fer ressò d'una manera àmplia i generosa, també amb alguns espais censurats, però en van poder parlar força extensament. En canvi, a l'interior de Catalunya, els Jocs Florals a l'any 24 van ser prohibits els de Santa Eulàlia, de Vilapicina, els de Gràcia, els de Girona, els d'Olot, els de Gelida i molts altres. El 1925, el general Losada, el governador civil de Barcelona, utilitzant l'ambigüitat pròpia d'aquella dictadura i no volent-los prohibir de manera explícita i pública, va declarar que, per evitar intencions amagades en aquests jocs i eliminar d'ells tota tendència política, són paraules textuals d'ell, el millor era que els organitzadors dels Jocs Florals prèviament li enviessin els textos i ell, el general Losada, autoritzaria els que considerés inofensius. Això, evidentment, significava una intromissió inadmissible en el funcionament dels Jocs Florals i la tossuderia de Francesc Mateu i alguns altres va fer que no acceptessin aquesta intervenció, no acceptessin tampoc interrompre'ls i això va desembocar en una iniciativa força original. Es va reunir clandestinament els 17 mantenidors vius que tenien el títol de mestre de Jocs Florals per tal de fer de jurat i, entre ells, votar les millors poesies d'entre els guardonats ja morts. Així, per exemple, van ser premiades obres de Marià Aguiló, d'Àngel Guimerà, que havia mort un any abans, tot just el 1924, de Costa i Llobera, de mossèn Cinto, de Joan, dues vegades, per tant, mossèn Cinto va ser premiat després de mort, de Joan Maragall i molts altres. Aquestes obres del 1924, juntament amb un discurs del president mossèn Jaume Colell i la memòria del secretari en Josep Franquesa i també el discurs de gràcies de Francesc Mateu, es van publicar en un volum titulat Homenatge als Jocs Florals, un llibre que va veure la llum en la data tradicional de la festa, és a dir, el 1 de maig de 1925. El 1926, el silenci imposat continuava, però la celebració dels Jocs Florals no es va voler ni suspendre ni es va poder normalitzar. I aleshores es va optar per fer uns jocs segons les possibilitats del moment. Què significava això? Significava que es van celebrar en el domicili particular del president dels Jocs Florals, en aquests moments a Peles Mestres, pràcticament de manera clandestina. Es van celebrar, evidentment, es van llegir les obres, es van premiar i es va publicar també el volum que recull les obres premiades, un volum que recull, que s'obre amb la següent declaració. Diu, el Consell Directiu i els mantenidors d'enguany no creien convenient celebrar la festa de consuetud, han acordat obrir davant notari els plecs corresponents a les composicions premiades, fer privadament l'entrega dels premis als guanyadors i estampar en la forma acostumada el volum de 1926. En Tomàs Roig, que era secretari, va redactar una memòria dels Jocs Florals
una memòria que evidentment apareix en castellà, perquè en aquells moments doncs, era obligatori que tot acte notarial, tot acte oficial, fos en castellà, en Tomàs Roig deia en la seva memòria no s'estarà de manifestar la recança d'aquest funcionament i d'aquesta situació i escriu en aquesta memòria, lamentant-se. Diu, es lamenta perquè la nostra gaia festa ha sigut només en l'íntim recer de les ànimes, amb la màxima sobrietat i voltada d'un vast silenci. El següent any, el 1927, la dictadura continuava sense cedir en la seva persecució del català en qualsevol mena d'acte públic i es va optar per repetir la fórmula de l'any anterior. És a dir, es van celebrar sense cap manifestació externa i es va celebrar en unes habitacions privades a l'Hotel Colón, habitacions que havien estat reservades pel president dels Jocs Florals, Eduard Toda. La participació va continuar sent alta. Sempre tots aquests anys va ser alta. El 1927, per exemple, s'hi van presentar 216 obres. Va actuar com a secretari Octavi Saltó. L'acte d'aquest any comença amb una nota semblant a la de 1926, en la qual es fa saber l'acord de prescindir de tot acte públic, ateses les circumstàncies, i fer l'entrega de premis en privat, de la qual cosa se n'aixeca acte notarial. El llibre també es va publicar. Fent palesa aquesta voluntat de continuïtat i de resistència, l'any 1928 es va seguir amb una mena de, amb aquesta mena de semiclandestinitat tolerada, fins a tal punt que en aquesta ocasió, l'any 28, en aquesta reunió privada hi va assistir un delegat governatiu, aquelles contradiccions de la dictadura de Primo de Rivera. És a dir, que moltes coses eren permeses mentre no tinguessin un ressò públic o una manifestació en un acte públic al carrer. El president d'aquest any 28 va ser el compositor Amadeu Vives i l'acte es va celebrar al seu domicili particular al Passeig de Sant Joan. Com a cloenda es va fer un sopar al restaurant Martín de la Rambla, cosa que ja era habitual, però ara es feia sempre aquests últims anys amb un caràcter reservat. El volum que recull les obres d'aquest any tampoc no va tenir cap problema en la seva publicació, com ja hem dit que tampoc no l'havien tingut els anys anteriors. El 1929 fou l'últim d'aquesta estranya persecució dels Jocs Florals. Dic estranya per aquesta permissivitat, clandestinitat i publicitat. El 1929, però, encara es van haver de celebrar, deia, en un lloc privat. En aquest cas va ser la sala gran de Can Francesc Mateu, a la Gran Via, i com els anteriors, es va deixar constància en un acte notarial dels premis, dels discursos, etc. Finalment, el 1930, caigut ja Primo de Rivera i sota el que se'n deia la dicta tova, la dicta blanda en castellà, del general Berenguer, la festa va perdre aquell caràcter furtiu, aquell caràcter clandestí i va poder retornar brillantment al Palau de la Música Catalana. I, curiosament, no solament va retornar al Palau, sinó que també es va fer amb la presència de les autoritats barcelonines. Precisament aquests jocs van ser presidits per Joan Maluquer i Viladot, que era el president de la Diputació de Barcelona. Fou, per tant, una recuperació dels jocs amb un acte públic, festiu, solemne, el mateix alcalde de Barcelona, el comte de Güell, que també hi va assistir, abans d'obrir l'acte amb aquella frase ritual de sempre, que era comença la festa, va dir a l'alcalde comte de Güell, després de tants anys de silenci, és amb viva emoció que dic en aquests Jocs Florals, comença la festa. S'havien superat els entrebancs d'una dictadura que no va voler tolerar una manifestació que havia esdevingut bastant anacrònica, que havia esdevingut bastant marginal ja en aquella època, però que, malgrat tot, pregonava el protagonisme de la llengua catalana i un cert esperit, potser caduc, però decididament patriòtic. Els noucentistes, que aleshores era dintre la intel·lectualitat catalana els que tenien l'hegemonia, els noucentistes, deia, i altres sectors culturals actius de Catalunya miraven ja amb indiferència aquestes celebracions. Però no és menys cert que aquests Jocs Florals connectaven amb una tradició i amb una renovació literària
i que és precisament això el que els havia fet sospitosos i desagradables a la dictadura. Una dictadura, per tant, que no es va descuidar de perseguir-los. Els Jocs Florals posen de manifest totes les contradiccions pròpies de la dictadura de Primo de Rivera. He esmentat com a anècdota, però ben curiosa, que van ser perseguits, però, per exemple, en un d'ells hi va haver la presència d'un delegat governatiu, que van ser prohibits a molts pobles i de moltes entitats, però, en canvi, els de Barcelona també van ser prohibits, però tolerats amb una certa clandestinitat. És a dir, mentre no comportessin cap ressò públic, cap alteració pública, es va mirar cap a un altre costat. Al costat de la prohibició dels jocs s'autoritzava la publicació de les obres. Tots els llibres van ser publicats. Encara que sigui d'una manera paleolítica, prehistòrica o pedestre, deixeu-me ensenyar-vos el recull de tots aquests volums que recullen les publicacions dels Jocs Florals de tots els anys de la dictadura. Per tant, els llibres sortien, però l'obra, l'acte, es prohibien. Per què això? Bé, ara seria complicat explicar la dictadura per Morvera, però posa de manifest un fet que crec també important. L'autorització de la publicació d'aquests llibres posa de manifest, és un signe també del menyspreu que sentia la dictadura pels llibres i per tota manifestació cultural. Es pensava que els llibres, sobretot els llibres en català, només anaven adreçats a una minoria que ja estava convençuda, una minoria que no es veia gaire perillosa i per això s'autoritzava. La cosa potser és una mica més complexa, ja he dit que seria una mica simplista, però en tot cas anava per aquí. També aquests Jocs Florals dels anys de la dictadura reflecteixen, jo crec, un doble fet important. Per una banda, reflecteixen la feblesa del règim dictatorial a Catalunya. Va ser opressiu, repressiu, va prohibir en gran mesura, però veiem que també per sota es podia fer anar fent. Per què? Perquè jo crec que posa, que reflecteixen un altre aspecte, i és la fortalesa de la societat catalana durant la dictadura de Primo de Rivera. Així, la dictadura va optar, com en tants altres aspectes, no tant per prohibir obertament els Jocs Florals, però per fer-los invisibles, per fer-los inviables, tot instaurant una inseguretat, una por, i fer que els que els protagonitzessin visquessin contínuament sota una amenaça de multes, d'empresonaments o de l'exili. No era una amenaça teòrica, era real i això va passar. I, com sempre, el pitjor de tot era que hi havia una arbitrarietat com a norma. I és que, de fet, i acabo, els Jocs Florals no van deixar de ser, no deixaven de ser també en aquells anys, una festa social, pública i literària, i exclusivament en llengua catalana. Per tant, eren vistos potencialment com una amenaça a l'ordre, una amenaça a la uniformitat, una amenaça a la hegemonia cultural i lingüística castellano-espanyola. De fet, res de nou a l'horitzó, ni mirant el passat, ni mirant el present, ni mirant el futur. Moltes gràcies. Moltes gràcies, professor Roig, per aquesta intervenció tan precisa que s'ha ajustat al temps, la qual cosa que deim, però sobretot al contingut que he trobat d'una precisió exquisida, rigorosa i que agraeixo. Ens toca de parlar sobre Pau Casals i els Jocs Florals. Hem preparat una petita mostra visual de documents bé, doncs comencem. Pau Casals té una visió de la cultura centrada en la música, com és sabut. Tanmateix, la seva vinculació amb la poesia és una vinculació del lector, però que ell vol traslladar al món de la poesia. Serà, per exemple, en el famós cas del Pessebre, de Joan Alavedra, però també amb la recepció que tindrà de literatura. Els Jocs Florals tindran a l'exili una importància, com hem vist amb les persones que ens han parlat anteriorment,
que ultrapassa el fet literari. I en l'exili es mostrarà la plenitud d'aquesta dicotomia entre el que és un esdeveniment literari i el que és un esdeveniment social i polític. Això implicarà que aquells versos que pugui dir Joan Oliver, per cert també il·lustre exiliat, parlant dels Jocs Florals amb un to irònic, tingui una altra presència amb el cas de sagistes com Joan Fuster o com Josep Carner, els quals participaran i s'implicaran amb els Jocs. I és que els Jocs Florals seran estudiats amb la implicació dels centres i casals catalans que hi ha arreu per la implicació que tindran de poder desenvolupar el que és una pràctica cultural. Ho hem estudiat, ho hem vist amb l'exposició que es va fer de Pau Casals i l'exili, o ho hem vist en el catàleg d'aquesta mateixa mostra. També en els textos que hem anat recollint per mostrar el que és una altra personalitat. Una personalitat que ho és en la perspectiva de director, de compositor i d'intèrprete, però que també ho és amb una altra, que és amb la perspectiva del que significarà la Guerra Civil. Fins a la Guerra Civil tenim el músic. A partir del 36-39 tindrem una nova figura que serà també el músic, però que agafarà un protagonisme, gosaríem dir, estel·lar en el món de l'exili, fins a arribar a ser, en certa manera, el símbol d'una cultura en diàspora. I és que les primeres tres dècades que forgen la personalitat de Casals i la seva projecció amb una gran figura internacional, les tres dècades posteriors a partir de la Guerra Civil, significaran el que s'ha anomenat aquest compromís cívic de Casals, no només amb la catalanitat, sinó, i molt especialment, amb la pau i amb la voluntat d'un món més just. En aquest sentit, el músic que ha triomfat a Catalunya i que ha triomfat arreu del món adoptarà una protesta, una posició de solitud, renunciant a allò que li és més preuat, que és la música. La desenvoluparà privadament i mantindrà, sobretot a partir del 45, aquest silenci. I és que Casals no és l'artista musical per excel·lència, sinó que té un compromís i la Guerra Civil l'aguditza. La Guerra Civil li fa veure els grans patiments que té l'infància, la qual procura ajudar, veu els bombardejos, veu el bloqueig, veu una situació, sobretot amb l'anomenat comitè de no intervenció, que és un comitè de passivitat, mentre que les dictadures europees faciliten que hi hagi la victòria dels totalitaris. Ell es refugiarà a la Catalunya del Nord, a l'ombra del seu Canigó, estimat a Prada, companyia d'altres il·lustres exiliats, des de Prada, amb en Pompeu Fabra, Josep Maria Sagarra, etc. Coneixerà les dificultats, les misèries i les penúries dels camps, intentarà apaivagar en la mesura del possible, amb la paraula i amb suport a aquesta situació tan complexa, i quedarà molt afectat pels acords que s'entardaran als anys 50, però que ja tenen a partir dels 40 la seva traslació a la realitat política, el que se'n diu el pragmatisme, el realpolític, i aleshores aquest desengany, especialment amb Anglaterra, com li explicarà en Ventrueta, i amb França, que l'acull, farà que la seva vessant musical hagi de quedar passiva, hagi de quedar com a un crit de protesta. A les memòries, el seu il·lustre amic, Trueta, parla també d'aquesta situació que els afecta amb un epistolari excel·lentment recollit per en Quim Torra
i que mostra aquesta situació d'exiliats que veuen com les democràcies estan al marge del que és els conceptes. Conceptes que ells tenen amb una extraordinària mesura. Això farà que, durant tot el món de l'exili, la figura de Casals hagi de ser, més enllà del que és simplement un músic internacional en silenci, sigui un símbol. L'hem trobat a pràcticament totes les publicacions de l'exili amb articles que mostren la seva incidència. És clar que quan a l'exili hi hagi una activitat que sigui la de crítica a la dictadura, sigui la protesta davant la UNESCO per l'acceptació de l'Estat espanyol, sigui la persecució de la llengua i la cultura catalana, sigui la situació general, Pau Casals sempre hi serà present. En aquest cas, de l'any 56, de la Buenos Aires, és simplement una mostra d'aquesta implicació plena que té Casals amb la cultura catalana i amb la identitat. Tots els exiliats saben que Casals és una protesta, com veiem en aquest article publicat al Brasil o en aquesta carta col·lectiva, però són multitud, són centenars. El dossier que conserva l'Arxiu General de l'Administració d'Alcalá de Henares a Madrid de Pau Casals és tan gruixut que és similar en volum al de tots els altres exiliats. És a dir, està classificat per anys i cada any fa 4 o 5 dits. Són, per tant, 3-4 pams que hi ha. No hi ha cap altre exiliat que tingui l'arxiu d'aquest volum. I és que la dictadura tenia una preocupació que arribarà fins al final amb els informes policials de poder veure quines eren les activitats que feia a l'exterior. No era una situació en la qual l'Estat s'hi trobés confortable, que hi hagi una personalitat mundial que no vol tornar, quan altres anaven tornant, i que era una personalitat que mantenia una constància, mentre que per dins, podríem dir-ne, parlant col·loquialment, li anava la festa, li anava el dolor. Li diu una persona que se'l troba, diu, fa 3 setmanes que estic fora de Catalunya, i m'enyodo, diu, doncs pensi que això ja fa 30 anys. Per tant, aquesta desil·lusió que té en relació al comportament tant d'Anglaterra com de França i Estats Units farà que la posició de Pau Casals sigui una acció continuada fins a pràcticament la seva mort. I a la seva mort quedarà embolcallat amb la bandera de Puerto Rico i la bandera catalana. Els Jocs Florals, doncs, seran una de les activitats centrals de l'exili en la voluntat de mostrar una existència de vitalitat, perquè no un retrobament d'una col·lectivitat que està a la diàspora i una constància amb aquest conjunt de persones anònimes i desconegudes, perquè no han estat primeres figures de les lletres i que, per tant, han mantingut una posició, diguem-ne, de segon rang, però que han estat fonamentals, que han estat essencials per poder desenvolupar aquestes activitats. Darrere de cada Jocs Florals hi ha un conjunt de persones que els han preparat, que han cercat els locals, que han cercat els permisos i que han arribat a publicar i tots els anys s'han pogut efectuar, tots els anys s'han pogut editar i l'organització, no exempta de dificultats, com en podem, penso que tinguem temps, però com van ser, posem per cas, les de París, no ho deixen de significar. Les correspondències que hi ha a l'Arxiu Nacional de Catalunya, del Fons Casals, de la Fundació Pau Casals, és molt notable. I aquí veiem aquesta que he posat per il·lustrar l'amic Modiala de Guadalajara, en el qual es poden contemplar com la junta directiva d'aquell centre català s'hi adreça. També s'hi adreça un altre d'aquests personatges fonamental, que és el Manuel Alcántara. Aquesta correspondència és molt extensa, és constant. Per tant, podem dir
que la presència de Pau Casals en els Jocs Florals ho és al llarg de tota la seva implicació, des dels primers que es fan fins a als finals. Segurament els més destacats serien els de Perpinyà l'any 50, quan al Palau dels Reis de Mallorca se li demana que hi hagi la seva presència com a persona principal. Casals és a Prada, aquí el veiem en una imatge molt bonica al costat de Josep Maria Corredor, que farà el gran llibre de les converses, unes converses musicals extraordinàries, un polític que també tindrà una implicació notable i que s'estimarà molt també amb en Casals, com demostra a la revista Endavant, que hi ha nombrosos textos seus, etc., i també en els poetes que hi participen. Ell fa un parlament que surt publicat a diversos mitjans de l'exili, a l'interior hi ha el silenci, i aleshores ell vol doncs parlar als catalans de la diàspora amb aquestes paraules: encoratjament i esperança. Han passat anys, del 39 fins al 50, però els anima a seguir. Els hi parla d'encoratjament i d'esperança. És un discurs llarg, és un discurs del qual he agafat algun fragment que, per mort del temps, naturalment no llegiré, però que el qui l'interessi pot acudir als diversos volums, tant dels Jocs Florals com més recents que han sortit, i que he transmès amb aquest PowerPoint perquè, si és penjat, es pugui llegir aquella persona que li pugui interessar. Casals agraeix aquesta participació i mai tindrà en res de l'exili un no, i en els Jocs Florals tampoc. La seva participació amb les col·laboracions que tindrà en les diverses edicions dels Jocs Florals, a vegades serà una simple carta, a vegades serà una presència, a vegades serà un missatge, o altres serà un discurs. I si no hi pot anar, com passarà l'any 64, el discurs el transmetrà i el discurs serà llegit. És molt significativa la que hi haurà l'any 51 a Nova York, en el qual no hi pot anar, però que l'enregistren. I amb tota una epopeia que mostra aquestes dificultats, no poden portar la cinta, i aleshores un taxi que s'encarrega, el Jaume Miravitlles, el va a cercar de Perpinyà a Prada i arriba finalment al MoMA, al Museu d'Art de Nova York, on es reprodueix aquest missatge que conserven a Nova York i que és una iniciativa ben singular, en el qual doncs li diuen que faran un disc amb la seva veu si va a Perpinyà, però no hi pot anar. Però Casals està tan entusiasmat que Corredor li diu: doncs escolta, que vingui un taxi i farem el missatge. I aleshores, el 5 de març de l'any 51, Casals adreçarà des de Prada aquest missatge, en el qual diu que està molt content d'escoltar que els Jocs Florals siguin a Nova York, i agraeix aquest honor que diu que és que presideixi, com li demanaran en molts de les diverses edicions, que sigui el president o que formi part del patronat o de la directiva. La implicació, per tant, de Casals és constant i fins i tot se n'arribarà a tenir un premi amb el seu nom, Premi Pau Casals. L'any 50 hem vist ràpidament el Perpinyà, l'any 51 hem vist Nova York, l'any 54 serà São Paulo. São Paulo torna a fer arribar un missatge en què diu, una vegada més: els catalans hem estat vivint uns anys d'adversitat, però no per això ens desanimem. Tenim fe i esperança, fent el llegat espiritual dels nostres avantpassats un llegat de tradició mil·lenària. I esperem que algun dia s'esvairà la incomprensió que ens volta. I, per tant, la seva voluntat és la de mantenir aquesta fermesa, aquest exemple. I els exiliats veuen en ell el símbol no de la passivitat, sinó de la constància en la fermesa.
tots els altres jocs florals, encara que sigui una simple carta, com en aquests que tindran lloc precisament amb una catalanitat, perquè el president de Costa Rica i a San José, que no hi pot anar a Casals, tot i que eren amics i es trobaran amb alguna avinentesa, Casals, i envia també un missatge en aquest sentit de salutació. Cal dir que, en aquest sentit, Costa Rica és el mateix Ministeri d'Instrucció Pública el qui editarà aquests jocs. El de 64, com el del 57 a Mèxic, ens el saltem. El del 64 a Perpinyà, Casals torna a ser un dels protagonistes dels jocs. És el 27 de setembre, hi ha dissensions en l'organització, bàsicament entre el que seria els partidaris de la pobresa de l'exili i els de la conjunció possibilista amb l'interior. Hi ha diverses dimissions, com la del mantenidor Domènec Palladola. Tarradellas farà que Casals renunciï a presidir els jocs, però la importància de l'afer fa que Casals conservi còpia de les cartes i torna, en aquest cas, a participar-hi. Diu el 22 d'agost amb el president de la comissió. El dia 14 del corrent li vaig adreçar una carta en la que li deia que havent-se'm comunicat que no hi havia discrepàncies respecte a l'orientació de la nostra festa, renunciava amb molta pena a la presidència del consistori que m'havia estat oferta. Posteriorment, se m'ha assenyalat que era gairebé segur que aquesta dimissió meva impossibilitaria la celebració dels Jocs Florals. Per tant, aleshores ell continua. Josep Maria Corredor ajuda també a convèncer-lo, igual ho farà Manuel Alcántara, que des de Mèxic l'escriu a Fermat, on estava impartint classes sempre a l'hotel Montservit, i el felicita per la decisió que té. Posteriorment, col·laborarà amb els de l'any 66 a Caracas, amb els de l'any 67 a Marsella, amb els de l'any 68 a Zúric, 69 a Mèxic, 70 a Tubinge, 71 a Brussel·les, i fins i tot el darrer, a les portes ja de la seva desaparició física, l'any 72 a Ginebra, se li demana per carta d'en Queno Morales de ser membre del patronat d'honor. Un telegrama del 27 de setembre diu que s'han permès incloure el seu nom en el patronat. Marta Casals signa la confirmació. Totes les altres anteriors edicions, Casals contestava, participava de forma manuscrita i de forma directa. La presència de Casals en els Jocs Florals no ha estat, com hem vist, en una forma molt sintètica per mort del temps, simplement anecdòtica i marginal, sinó aglutinant amb el dels anys 50 i 64 d'una forma molt profunda amb els seus parlaments i en els altres amb aquestes dues paraules que ens han volgut cenyir, esperança i encoratjament. Deixarà Prada, anirà a Puerto Rico i seguirà en aquest sentit la seva presència musical, però pel món de l'exili tindrà, com amb altres manifestacions, com hem dit, relacionades amb la pau o relacionades amb la cultura catalana, però amb la poesia, amb la qual els poetes ho veuran. Hi ha més de 200 poemes al seu fons d'arreu al món, des dels llocs que ha viscut, de Puerto Rico, de França, de Catalunya del Nord, de Mèxic, de Xile, etc., en els quals se li han fet en la seva salutació, en la seva reconeixença. I també hi ha en la seva biblioteca diversos llibres, diversos textos poètics que el recullen. Aquesta ha estat la implicació de Casals en els Jocs Florals, simplement com una participació en una de les moltes facetes desconegudes de Casals, perquè les diverses biografies que s'han desenvolupat fins al moment s'han centrat bàsicament en l'acció musical els primers 30 anys del segle i en l'acció relacionada amb la pau i amb el gran oratori i el pessebre els altres 30 anys. Però la relació de Casals amb Catalunya
ha estat intensa al llarg de tota la seva vida, fins i tot en les situacions més difícils, quan arreu al món es podia expressar en català la literatura, la cultura, la poesia, menys a Catalunya. Casals li dolia i expressava amb la forma que tenia, que era la solidaritat i la seva adhesió. És en aquest sentit que Casals té, doncs, un punt de contacte molt intens amb els Jocs Florals. Gràcies a tots els que heu intervingut avui, Josep Pich, Narcís Garolera, Josep Maria Roig i Rosic. Naturalment, deixo al final l'agraïment de la societat en el Josep Maria Figueres, tantes vegades esmentat avui, per haver coordinat aquest acte en circumstàncies que per alguns no tenien credibilitat en quant al seu desenvolupament tècnic, alguns anàvem amb escepticisme, i gràcies a la seva tenacitat, gràcies a l'esforç i la saviesa tècnica dels membres del Departament Tècnic de l'Institut d'Estudis Catalans, l'hem pogut fer. Jo diria que, d'alguna manera, marca un inici. Un inici que jo voldria curt. I fins i tot desitjaria que aquest fos el darrer acte per videoconferència que es fes. Perquè, per molt bé que hagi funcionat tot, per molt que els continguts de les intervencions que s'han fet tinguin un pes extraordinari, no hi ha com mirar-se els ulls, com veure la cara. Per tant, res més. Gràcies a tots, els intervinents, els tècnics, a la nostra secretària, la Maria Àngels Gall, que ha ajudat a coordinar aquest acte. Confio que sigui, com dic, el darrer, però si les circumstàncies ens hi porten, en tornarem a muntar alguna. Gràcies a tots i bona nit.